Dit babies. Hola, hola amics, què tal? Se m'ha anat al cap. Ai, això de creadors ja ho hem de treure? És de l'últim cop que vam fer el directe de la Marató? Bueno, no ho sé. De fet, no fa falta treure-ho, no? Encara estem recaudant. Igual podem deixar-ho per si algú vol encara... Bueno, no, de fet, no és com ho diria jo, no és un enllaç ni res, simplement és un indicatiu del que s'ha recaptat de creadors, però ho deixem aquí, vinga, va. Ho deixarem aquí fins que passi tot el tema. Bé, doncs, hola, bona nit a tothom. Soc en Jaumet. Ei, hola, Sandruqui. Mira, aquí estic amb el Julito. Aquí està el Julito. Mira cap allà, Juli. Mira la càmera. Aquí, a mi no, a la càmera. Aquí, mira, aquí. No fa cas. Bé, doncs... Anem a fer una estona, anem a fer l'Home Déu, que no vaig poder fer el divendres, eh? I sobretot per poder parlar de les estrenes de cinema de la setmana, que no ho vaig fer el divendres, i així ja està fet. Vinga, que comenci el programa, la intro del canal d'en Jaume. Quan estiguis trist i enfonsat, quan tothom et doni de costat, quan perdis la feina... I quan no et funcioni l'eina, si el teu amor s'abandona, o si tens cara de bona, si no passes per la porta, o tens la mirada torta, si tot surt malament. I no suportes estar amb la gent. Recorda aquestes paraules. Tot és culpa teva. Tot és culpa teva. I de ningú més. Tens el que et mereixes. Tothom ho té. Hola, què tal? Bon vespre a la Sandruqui i a tothom que aparegui. A tothom que, si s'apunta algú més, doncs també bon vespre. De moment només està la Sandruqui, que ja és un gran públic, per cert. Vinga, doncs, anem a resoldre el tema de l'àudio, va. Bip, bip. Ara, en principi... No s'hauria de sentir aquest soroll que em dèieu que no se sentia bé. Ara comprovarem. Si m'ho podeu confirmar, vostè, senyoreta, o senyora, o senyori. Vejam. Vinga, comencem. Posarem... Ara bé, molt bé. Ara bé. Doncs ara ficarem una mica de música... suposadament lliure de copyright, si és que la trobo. A veure, música lliure de drets. Mira, si ho he buscat en català i tot. Música lliure de drets 2021. Hi ha una llista de reproducció. Música catalana lliure de drets, en sèrio? Existeix això? Doncs efectivament, sembla que sí. I només hi ha dues cançons. A veure... Música lliure de drets 2021. A veure, buscarem per un altre cantó. Música... sin copyright. En castellà surten més quantitat de coses. El que passa és que moltes vegades la música que YouTube indica que és sense copyright és mentida. Després salten un munt d'alertes de que la música té copyright. No en tots els vídeos, a poc a poc... Bueno, suposo que és qüestió de paciència anar comprovant quins sí, quins no, però cada dia et trobes que els que pensaves que no tenien copy sí que tenen. Ara se sent aquesta música que he posat de fons? Per cert, una mica ratllant, no? No m'agrada gaire. No, ja m'ha canviat de disco. A veure aquesta. Música.
Aquesta és la que he posat ara. Es diu Ultimate Music sense copyright. La veieu? I salten... Ah, no, això és Ultimate Music, és un canal de YouTube que se suposa que fan música lliure de drets. N'hi deu haver molts. La qüestió és identificar quins són els que realment són de veritat lliure de drets i quins no. Bé, anem a obrir el planning, com si fos un dia normal, entre setmana. Els diumenges normalment no acostumo a fer directes, però avui sí. Hòstia, ja m'està ratllant. La música és música maquinera a saco. No. Per què sempre em passen aquestes desgràcies? No. No m'agrada gaire. Posarem un altre tipus. A veure, música més chill. Una cosa més chill. No teniu música chill? Sisplau. Provarem aquesta, Lo-Fi Chill, música per directe sense copyright, a veure si és veritat. Apa. Doncs ja està, he trobat una. Falta que sigui veritat després, que no em salti. Bé, ja tenim aquí el planning obert del dia. No ens vèiem des de dijous, no, dijous... Sí, dijous va ser l'últim dia que vaig fer programa. El divendres no vaig poder, per problemes de casa, i després el dissabte vaig fer una hora sola de lo de la marató. D'aquell especial per la marató de creadors. Anem a veure, doncs, quin sant ha sigut avui. Avui encara estem a diumenge, 11:10 del vespre. Avui ha estat la Mare de Déu de l'Esperança, o bé, expectació del part, anomenada popularment de la O. Després diu Antífones, no ho entenc. També és Sant Gracià, bisbe, i Sant Adjutori, màrtir, pobre home. El refranyer popular ens diu, per la Mare de Déu de l'Advent, naps i cols, tot ben calent. M'ha agradat aquest refrany d'avui. Per la Mare de Déu de l'Advent, naps i cols, tot ben calent. Naps i cols, tot ben calent. Què ens deu voler dir aquest refrany? A vegades és pertorbador el tema dels refranys populars. No saps ben bé què t'intenta dir la saviesa popular. Vam segones? És alguna cosa picarona? O simplement ens recomanen que ens mengem els naps i les cols calentes? Bé, us recordo que tinc diverses xarxes socials. Entre elles el YouTube. El canal de YouTube es diu Jau TV. Jau TV baixa. És molt xulo, no només fico els programes de Twitch, que també, a vegades els fico editats i millorats, vull dir, sense tota la palla, i a vegades també faig programes o faig vídeos exclusius per YouTube. Hola, bona nit, Guillem Will, Ave Maria Puríssima. La Sandruqui diu que avui toca fred, sí? Doncs per això he engegat... Per això he engegat l'estufeta. Ei, Julito, t'estàs pelant, eh? No sé què li passa, es rasca molt. Se'ls rasca molt i s'està fent mal, s'està fent ferides, s'està arrencant el pèl. No sé què li passa a aquesta bèstia. No sé què li passa. Té problemes d'al·lèrgies o alguna cosa. Aquí, bueno, encara té pèl aquí, però bueno, per un cantó li falta. Vull dir, aquí s'ha fet... Bueno, és igual, no fa falta explicar-vos els drames del pobre Julito. Quin temps fa a Port de Solle? Fa bon dia. Allà a Mallorca, d'on és en Guillem Will. Podem fer una ullada. Anem a fer una ullada al temps de Port de Solla, que no veurem res perquè és fosc, però... Bé, podem endevinar que no... Segurament no fa vent. Hola, què tal? Quant de temps? Doncs sí, sembla que Port de Solla està com tranquil. Des d'aquí sembla que tot és tranquil. Els problemes es veuen llunyans. Però clar, cada casa té els seus microproblemes.
Ai, ara no sé si em senten. Hola, perdoneu, sembla que se n'havia anat el so, ja està. Ja, només tocar el micròfon, és que no puc tocar el micròfon, no puc tocar el micròfon, tu. Ah, val, em sentíeu abans també, o ha sigut una cosa? Bueno, simplement no veia que es mogués la cosa aquesta d'àudio que tinc aquí davant. Ara sí es mou. Els altaveus, la música, se sent? Un segon se n'ha anat, vale, ja ho he arreglat. Bé, doncs ja hem vist el temps a Port de Sóller, que més o menys podem endevinar que està bé passant. El temps sembla que pinta un bon temps. Les temperatures del dia, us interessen? O més aviat us dic les de demà. Demà no sé si al matí treballo o no treballo. És una cosa que és com una sorpresa. És el nou Kinder diari. Saber si tinc feina o no tinc feina. Aleshores, us diré el temps de demà, perquè el d'avui ja el sabeu, ja s'ha acabat el dia. El temps de demà, a veure... El temps, les temperatures per demà es preveu que seran de 10 graus de mínima i 16 de màxima, i que farà entre sol i núvol a la província de Barcelona, parlo ara, A la província de Tarragona estarà entre sol i núvols foscos, entre 9 i 16 graus de màximes. A Lleida, entre sol i núvol i mínimes de 6, màximes de 16. A Girona, entre sol i núvol, mínimes de 10, màximes de 18. O sigui, que fa un temps primaveral, més aviat, eh? Tot i així, hi ha hagut una primera nevada, diu aquí, a Montreal. Montreal. Primera nevada de la temporada. És com que el fred ve, però a poquet, no? Bé, doncs ja està. Fins aquí les fantàstiques temperatures del dia. Ara anem a veure quin dia internacional ha sigut avui, que sempre és molt interessant saber-ho. Avui era el Dia Internacional del Migrant, o de l'Immigrant, i el Dia Mundial de la Llengua Àrab. També era el Dia Mundial de l'Esclerosi Múltiple i el començament del Hanukkah, la festa de les llums. És una cosa... Ho he vist en pel·lícules de tema de jueus, el Hanukkah, en pel·lícules de l'Adam Sandler, i de... no sé si del Woody Allen ha tocat aquest tema, però Adam Sandler sí. Sí, se celebra el dia 25 de Kislev del calendari jueu. I se celebra des del 18 al 26 de desembre. Rememora, diuen, és una paraula hebrea que significa rededicació, i rememora un miracle que es va produir a Jerusalem, segons diuen, fa més de 2.000 anys, en el context d'uns fets històrics. Diu que aleshores els habitants de Judea estaven sota la dominació de l'imperi Seleucida, que part de les conquistes d'Alexandre Magne a l'any 332 abans de Crist. Però l'any 165 abans de Crist van aconseguir la seva independència i es va produir la purificació del segon temple de Jerusalem, que havia estat profanat pels ocupants. I és aquí on va arribar el miracle, ja que durant la rededicació del temple, la làmpara que l'il·luminava es va mantenir encesa durant 8 dies seguits, quan només tenia oli per una nit. En honor a aquest miracle, a Hanukkah, els jueus van encendre un candelabre, que es diu així, un candelabre amb 9 braços, i s'encenen progressivament les espelmes una cada nit fins a completar les 8. Ah, no sabies res de la història del Hanukkah, perquè a les pel·lícules mai ho expliquen. Com se celebra el Hanukkah? S'acostuma a intercanviar els regals, sobretot a nens, que són els grans protagonistes de les festes i reben monedes de xocolata o diners. Les famílies es reuneixen... És com un pseudo Nadal, també, no? Les famílies es reuneixen entorn a una taula amb una gran quantitat de fregidures, o sigui, que no va molt bé per la dieta, i a les fregidures són en record de l'oli de la làmpara miraculosa que va mantenir durant 8 dies la llum encesa, no? Canelobra i Hanukkah. Hanukkah en català, no es diu Hanukkah. L'accent en castellà és cap a la dreta i en català cap a l'esquerra.
També fan uns bunyols i fregidures típiques, que els hi diuen latkes. Això té bona pinta. Llàstima, no tinc cap coneixença jueva que me'n pugui convidar. També tinc, bueno, que jo sàpiga, potser jo sí que tinc amics jueus i no m'ho han dit. O no ho sé, tinc algun amic jueu? He fet algun conegut a vegades, jueu, però amics, que siguin amics, no... Jo diria que no. Bones, David Cat, bon dia, bon dia. S'encén el candelabre, el canelobre amb les noves pelmes. Ja està, ja hem acabat amb el Hanukkà. Total, que resen, canten, mengen fregidures, bunyols i encenen les noves pelmes. Doncs pues ja està. Fins aquí la celebració del Hanukkà. I coincideix amb el Dia Mundial de la Llengua Àrab aquest any. Que no són gaire amics àrabs i jueus, doncs mira. Tal dia com avui, Estats Units va retirar les tropes d'Iraq l'any 2011, les últimes tropes que quedaven. En David Cat passa per aquí per dos motius. El primer, tornar-te a donar les gràcies per acompanyar-me l'altra nit durant el Game Awards. Ah, és veritat. Ja. Doncs de res. Home, va estar divertit. Va estar divertit mirar jo. El dia següent crec que treballava jo, eh? I segon, pot ser més important com collons edites unes portades de YouTube tan èpiques. Ho faig amb el Canva, com tothom. Les faig èpiques perquè així igual la gent entra, de casualitat. Se sent la música, amics? Digueu-me si està massa forta o alguna cosa, eh? Si la trobeu massa forta o qualsevol cosa, m'aviseu, sisplau. Que no puc controlar-ho, això, a no ser que... és una mica difícil ara controlar-ho. El tema de com faig això, estic amb el Canva. Tinc la subscripció Pro amb el Canva perquè permet fer més coses més xules. Amb la gratuïta hi ha moltes coses que no la pots fer. Mira, aquí veiem... La foto aquesta és intel·ligent. Són fotos d'aquestes fetes amb intel·ligència artificial. Són fetes... una intel·ligència artificial agafa les meves fotos i les transforma al seu rotllo. Aleshores jo utilitzo això per les miniatures perquè queden xules. Aquesta que en concret, aquesta no és d'intel·ligència artificial, és un Bitmoji, que també em fan gràcia. Però aquesta sí és intel·ligència artificial. El micròfon tot ho va generar la intel·ligència artificial, de pura casualitat. Tinc com 800 imatges d'aquestes que vaig generar. Vaig pagar per elles. En el seu moment no sabia fer-les, però ara hi ha maneres de fer-les gratuïtament. Però és treball, eh? No és tan fàcil. Necessites com a mínim 20 fotos teves i és una mica laboriós el procés de crear-ho. Però bé, en una hora o així o menys pots tenir un munt d'imatges. Són aquestes fotos generades per intel·ligència artificial. Sí que són guapes, sí. Mira, aquí aquesta. És que, a més, en algunes dius, joder, ho ha clavat, està superben ben aconseguit. Que hi ha moltes que no, eh? Jo només poso les xules. No tant de curro. El curro seria dibuixar-les. Curro seria dibuixar-les. Però sí, porta un rato fer-lo. O bé pagues, perquè jo en aquest cas vaig pagar, perquè no sabia que... Encara no coneixia la forma de fer-ho i vaig pagar amb una aplicació de mòbil que valien 4 euros, em sembla que em va costar, per fer 4 euros 200 imatges, o alguna cosa així. I vaig pagar-ho 3 vegades, 2 o 3 vegades. I aquesta... Però aquí també hi ha, a part... Sí, no és tan car. Però clar, és més barat si ho fas gratis, que això de fet és gratis. Tu vas a la pàgina de la intel·ligència artificial aquesta, que és, està disponible al públic, i si tens una mica de paciència ho pots acabar traient.
Inclús pots fer més coses que el que et fa l'aplicació del mòbil. Podria dir-li, jo què sé, podria dir-li que em faci a mi, però jo què sé, amb una trompeta a la mà, o podria ser més precís amb el que vull. Això surten coses random, totalment. Amb algunes paràmetres, surten uns paràmetres, per exemple, surten paràmetres en plan tema de ciència-ficció, tema de... no sé, hi ha diferents paràmetres. Ciència-ficció, fantasia, èpica, i altres que són com més modernes. No sé, hi ha diversos temes que té l'aplicació. Aquí també hi ha algunes coses que a vegades, si no m'agrada com està la... si no m'agrada com està feta la caricatura o tal, li canvio, per exemple, a vegades em fot els ulls blaus, a vegades doncs li canvio els ulls, aquesta llum d'aquí també li vaig ficar jo, aquestes notes musicals, tots aquests adornos són meus, i aquest ninot aquí també ho he ficat jo, clar. Les lletres, tot el que són les tipografies i el disseny, bueno, el disseny és el que m'he inventat jo, i les tipografies són del Canva. Però els dissenys, canvio molt de disseny, no m'agrada mantenir gaire, o sigui, em canso de seguida. Ara últimament estic fent que els de Toca Mal en Català, quan faig aquests musicals, no, edició de foto no en sé gaire, però faig el que puc. No en sé gaire, tinc poca paciència, a més, per editar. El que faig és tot ho faig amb el Canva. Algunes coses sí que les dic, bueno, va, necessito Photoshop, però em fa moltíssima mandra utilitzar el Photoshop. Quan he de fer servir Photoshop ja em canso. Em canso abans de començar. Ara estic fent... quan faig els Toca Mal en Català m'agrada ficar aquí totes les cançons que surten en la miniatura. Que a vegades quan la miniatura és tan petita no es veu. Però com que també ho utilitzo pel YouTube i per altres coses, la miniatura, doncs... en allà sí que es pot llegir. I també segons en quines pàgines els vídeos queden com en pausa amb la miniatura. En altres no. Aquí semblo de Qatar. I els fondos aquests, per exemple, aquí ja jo li tec el fondo a la caricatura i l'utilitzo. El fons aquest tecnològic és del Canva. El Canva, tu vas aquí on diu projectes, no, has d'anar a elements i jo escric aquí, jo què sé, fons, inclús el català l'entén, el Canva, fons galàctic, i mira, et fica coses, pots escriure-ho en català i tot, i et surten imatges, veus, aquí, jo puc canviar aquesta foto, substituir el fons, i li foto aquesta. Bueno, hauríem de... ara li he canviat els colors, sense voler, he canviat els colors de la tipografia, no sé per què. Espera. Ui, que raro. S'ha quedat així amb un color raro. Bueno, posarem aquest. Sí, se m'ha canviat els colors de tot. Bueno, és igual. Suposo que segons el fons que fiques, a vegades canvia el fons de... canvia els colors de les tipografies. Bueno, no sé, no m'han passat mai, però m'ha passat avui. Ah, bueno, puc tirar enrere i canviar. I ja està, recupero lo d'abans. Ja està. Mira, aquesta també quedaria bé de fons, per exemple. Veus? Queda supergalàctica. Bueno, queda bastant curiosa. El Canva té una versió gratuïta que et deixa fer moltes coses. I ja és prou útil. La majoria de... molts youtubers, no sé si la majoria, però una gran quantitat de youtubers i de gent de Twitch, bueno, sobretot youtubers, utilitzen el Canva per fer les seves miniatures. I de Twitch, dels twitcheros també, en Jacint Casademont és el que em va insistir que ho utilitzés, que moltes vegades em dona bons consells aquest noi, aquest amic meu. Veus? Però si tens el Pro és millor perquè et deixa utilitzar imatges més elaborades a vegades. Bueno. Tu tot ho fas de zero, és que... mira, jo ja amb el Canva a vegades per editar, per exemple, per editar aquesta imatge vaig estar-me ben bé més de 40 minuts, eh? Vull dir, m'estic aquí dedicant-me i tal, i ja m'estic un bon rato, però és que si les hagués de fer de zero m'estaria 3 anys, no podria, no em donaria el temps. És que ja no em dona el temps ara que ho faig així amb això, imagina't, si ho fes més de zero no dona temps.
N'hi ha algunes que són més fàcils de fer i altres més difícils. Aquesta, per exemple, és menys feina. Aquí vaig ficar el fondo, les lletres i la imatge i ja està. Que també és d'aquestes d'intel·ligència artificial. Aquesta, que és més com tipus dibuix, també està feta per la intel·ligència artificial. És més tipus, com una miqueta més cartoon, no? Després fico aquí les 4 o 3 imatges de temes que parlo i ja està. I aquí explico una miqueta de què parlo. A mi m'agrada que expliqui, però realment aconsellen com que les miniatures tinguin, no tinguin massa text, que tinguin una sola paraula d'impacte i ja està. Però a mi m'agrada fer-ho així perquè jo vull, quan veig els vídeos, sóc el primer que vull recordar què hi ha en aquell vídeo, amb un sol cop d'imatge. I jo veig aquí, amb una sola imatge, ja veig què és el que hi ha en el vídeo. M'agrada saber què hi ha. Perquè faig vídeos d'una hora i mitja, 2 hores, 3 hores, alguns de 5. I així, doncs, si un dia em dona per... Ostres, doncs vull fer un... Jo realment tinc material, si vull fer vídeos extra, de YouTube o de lo que sigui, tinc una mina de material que és el propi material que genero cada dia. En allà ja, a vegades dic, jo que sé, em poso a parlar d'una pel·lícula, doncs puc extreure un tros del meu vídeo i fer un vídeo petit de 10 minuts o 5 que sigui sobre aquesta pel·lícula en concret. Passa que no tinc ni temps de fer-ho, però podria fer-ho si volgués. A vegades ho he fet amb alguns temes, ho he fet. O amb cançons, per exemple. En aquest cas, aquest vídeo era una cançó de l'Elvis, que em va agradar especialment com em va quedar l'adaptació i vaig treure-la del programa i ho vaig fer. I molts youtubers ho fan, dels seus directes extreuen molts vídeos. El Jordi Wild és el rei de fer 40 vídeos d'un sol directe. Igual fa els directes també com jo de 4 hores o 5 hores, es foten en les entrevistes de 4 hores, però agafa, segons els temes que ha parlat, fa vídeos petits. El que no tinc és temps de fer-ho tot això, ho faig només en casos molt puntuals. Realment tinc moltes més imatges, si anem aquí veureu que tinc moltes més fetes. Totes aquestes miniatures que he fet amb... Abans les borrava i treballava sobre la mateixa, però vaig dir, per què la tinc que borrar? Si aquí no, l'espai no el tinc limitat, puc fer les que vulgui, així les tinc guardades. Aquesta va quedar bastant xula també, per exemple. Aquí hi ha el fondo que li he posat jo, la foto aquesta creada amb intel·ligència artificial al mig, i la resta són imatges doncs, dels temes que he parlat. Una pel·lícula que vaig parlar i altres coses. El metavers, Indiana Jones i el Jordi Wild, que va ser el bufalloques del dia aquell dia. Aquest també estic content de com em va quedar. Aquí vaig afegir-li la rodona brillant, la vaig afegir jo. La bola de cristall, tot, i les lletres, òbviament, i els brillos i coses que hi ha per aquí també les vaig ficar jo. Abans no feia portades, i tinc centenars de vídeos sense portada. El que em va insistir en que fes portada va ser el Jacint, que va dir que tindria més visites, i realment és veritat, he passat de tenir en els vídeos entre 6, 4, una, entre una... Entre una i 8 visites que solia tenir, doncs ara tinc com a mínim 20 visites. Com a mínim, cada vídeo que pujo més o menys tenen unes 20 visites, o així com a mínim. I alguns sorprenen i arriben a 50, alguns han arribat a 100. Bueno, el que ha arribat a 100 ha arribat perquè sortien tots els creadors i tothom suposo que volia veure's. Però n'hi ha alguns que han arribat a més de 50. Bueno, sí, alguns m'han arribat a més de 100. Vaig a mirar, un momentet. Diguem que es nota la diferència des de que poso portades més una miqueta més elaborades a quan no em posava. Per exemple, bueno, però l'últim programa, el de dijous, no va tenir més que 9 visites, una misèria, la veritat. Aquí es veu, l'últim, el de divendres, 9 visites, però en canvi el mateix dia vaig penjar el Toca-me-la en català de dijous, també, i aquest va tenir 21. No s'entén.
Potser és per la portada, perquè aquí hi ha la portada èpica i aquí hi ha una portada d'un simple dibuix del Bitmoji. Pot ser. Aquest també té una portada èpica, 14 visites. Aquest també, 21, 23. Aquest no té portada èpica, és simplement una foto, un muntatge amb una foto, i té 45, o sigui que no s'entén. Aquí té 51, però potser perquè el nom d'Elvis Presley crida. Aquí té 18, 17, 24, 16. Aquest és el de 100 visites, perquè parlo dels creadors. El títol també influeix? Tu creus? No se m'ha acudit això, pensar que els títols influïen, clar. Aquest d'aquí, per exemple, es diu... Toca'm a les... Ah, bueno, Streaming in the Morning. No ha tingut èxit. Aquest d'aquí, Matí de joia entre amics. Tampoc és un gran títol i ha tingut més èxit. No sé. Streamers in the Night. Més èxit que in the morning. No ho entenc. No sé. La gent busca paraules que siguin d'actualitat. No tinc ni idea. Quines paraules són d'actualitat? Pues, per exemple, parlo de Henry Cavill en aquest vídeo. Posarem el títol Adeu, Henry Cavill, t'estimem. Jo què sé. Adeu, Henry Cavill, t'estimem. Ala, igual així puja les visites. Si hi ha merda a Twitter, per exemple, per algun tema, ho poses al títol i pum. Ah, sí. No m'entero mai dels merders. Bueno, sí, avui m'he enterat dels merders perquè m'han envoltat els merders. Venia amb l'autobús des de Badalona cap aquí a Barcelona i quan hem arribat cap a prop de l'Arc de Triomf, l'autobús ens ha dit que ens baixéssim perquè estava rodejat d'argentins tot. A més, han començat a colpejar l'autobús, pum, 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 com psicòpates, els argentins aquests, de futboleros. Hem hagut de baixar tota la gent que anàvem amb l'autobús i espavilar-nos a veure com arribàvem a casa. Una putada, tu. M'han donat ganes d'assassinar argentins, però... Però bé, no ho he fet perquè sóc una persona molt civilitzada. Però és que no perquè siguin argentins, eh? A mi em fan ràbia els futboleros en general. Si haguessin sigut del Barça, m'hagués cabrejat igual. Si haguessin sigut de la selecció espanyola, potser m'hagués cabrejat encara més. En fi... Perquè els que he vist més... Aquests eren bastant psicòpates, perquè començant a picar l'autobús i tal, vull dir, la reacció no és normal, tio. Si estàs content, doncs mira, no sé, tingues l'alegria per tu, però per què tens que picar l'autobús? Però quan ha guanyat alguna vegada la selecció espanyola coses, a vegades he arribat a tenir por de segons per on passava. Me'n recordo d'un any que havia guanyat la selecció espanyola, no sé si va guanyar el Mundial o què, però devia guanyar alguna cosa molt gros. I recordo que uns tios que van fer una mena de cordó a la carretera que no deixaven passar els cotxes si no deien viva Espanya o alguna cosa així. Que jo dic, hòstia, si a mi em fan això... Si obres un vídeo teu de YouTube al Creator Studio, al menú de l'esquerra tens subtítols. Si obro un vídeo al menú de... Un momentet, no t'entenc. David, ara estic allà, ara estic aquí estic en el vídeo. Allà pots posar el títol per diversos idiomes, si el poses en castellà i anglès veuràs com guanyes moltes més visites. Ah, no se m'havia acudit això. Hòstia, és que ets un geni, tio. Un momentet. Però... A veure, aquí? No, aquí no és. Subtítols aquí a l'esquerra, val. I li dono i... Català, idioma del vídeo, publicat. Afegeix un idioma. És això? Ja, però quin idioma afegeixo? Com? En plan... Però jo no es pot, no adapta, el català no l'entén, no? Com per ficar-li subtítols automàtics? No fa subtítols en català automàtics, no? O sí?
És capaç de fer subtítols automàtics, això? Deixem-ho mirar. No farà, però això serveix per posar el títol del vídeo en altres idiomes. Ah, i serveix simplement per... A veure, deixem provar. ABCD espanyol i afegim un altre idioma, English. Anglès del Regne Unit. Així, si algú que té YouTube en castellà entra, veurà el teu vídeo amb el títol en castellà i el mateix en anglès. Ah, deixem provar. Home, és que estaria guai. Estaria guai que... Ai, sí, ja m'he equivocat. A veure, idioma català. Ah, al final, el que havia afegit no s'ha quedat gravat. A veure, espanyol... o es castellà. Espanyol, Espanya. I English. Anglès. Regne Unit. Ara tinc que tirar enrere, suposo. Ah, doncs no es queda gravat. Ja veuràs quan susto quan vegi que tot està en català. Has de fer afegeixes, si és veritat, quan entrin pensant, hòstia, un vídeo en castellano, que bien me lo voy a pasar. Hòstia, és un polaco. Has de fer afegeix a títol i descripció. A veure. Torno a idiomes. Afegeix. Espanyol d'Espanya. Afegeix... English. Anglès del Regne Unit, ben refinat. I ara afegeix un... Ja està, no? Ah! Fixa't la columna. Val, aquí ja està. Aquí, afegeix. No, això no és... La columna, fixa't la columna títol i descripció. Aquí? Ah, sí, aquí. Val, aquí, aquí, afegeix. Vale, visita a los jardines Joan Maragall. Poso Joan Maragall. Joan Maragall. De Barcelona. Tráiler. Un vídeo bien bonito y lleno de ilusión. Pots posar títols que creguis que poden cridar més l'atenció o en paraules que creguis que pot buscar la gent. Ja, però després quan veuen que és en castellà, quan veuen que és en català es queixen o algo, o t'insulten, guanyes hate. Visiting Joan Maragall, guanya hate és bo també. Gardens in Barcelona. Però a mi normalment no se'm queixa ningú. Val. A Magic Day. Bé, en principi ja ho tenim. I ara... el que no entenc és per què no em genera automàtic... automàticament en català no genera subtítols, no? No han aconseguit encara, no saben fer-ho. Els hi sua el català tres pitos i ja està. Els hi sua tres pebrots, com a mínim. Rebo missatges del tipus... Uala, un vídeo en català. Ah, sí? I tot fent amb aquest truco. Això no ho fa ningú, no, aquest truc? D'on l'has tret? Te l'has inventat tu? O ja ho fa altra gent, també? El toca-me-la està clar que és... Què vols dir?
Què vols dir, Sandruki? Això fan molts youtubers, no tenia ni idea que ho feien. El Tocomala... Sí, és en català. Doncs pues ja està. Afegeix un idioma. Aquí també posarem el castellà, espanyol, espanyol d'Espanya i English. English d'Anglaterra. Ara ja m'he liat. English, ABCDE, English, English o English? Ara no sé si és English o English, English, és English. Anglès, està en català. Anglès de Regne Unit, ja està. Va. Un hombre 10, un hombre 10. Un hombre 10. Li poso un hombre 10. 374. Adiós, Henry Cavill, te queremos. Un hombre 10. Un hombre 10 a las 10. A veure, em deixa copiar i enganxar. A veure, anem al traductor de Google, que em traduirà ràpidament. Tradueix bastant bé del català. Tradueix bastant bé de català a castellà. O sigui que igual ja ens serveix. Google Translate i ale, no? Sí. Felicitamos a Charlie Cox, Henry Cavill despachado. De despachat, despachado. No és correcte, oi? Despachado és, hauria de ser... despedido, no despachado. Tenemos ganas de Avatar 2. Elon Musk y sus amores. Los mensajes de los oyentes. Los mensajes de los oyentes. Easy Catalan nos entrevista. Easy Catalan nos entrevista. Reportaje sobre los jardines Joan Maragall. Juan Maragall. Y el Palacete Albéniz. Y las fabulosas y trepidantes noticias y efemérides de cada día. Directos en tal. Vale, sí, no està mal. Sí, s'ha de revisar perquè hi ha coses que no les fa bé. Però està bé. Ja, bueno, hem d'una altra cosa més que m'hauré de dedicar a fer cada dia. Si realment, a veure si realment serveix de tenir més visites. Ja ho provarem. Tu has notat un canvi significatiu? Ja no ve d'aquí. Jo cada dia... entre fer les miniatures... compartir-ho a un munt de grups de bueno, aquesta és una altra. A quins llocs creus que és millor compartir els vídeos? A on creus que es poden compartir els vídeos? Jo he creat un grup de Twitch, he creat un grup que es diu Gent de Twitch Catalunya en el Facebook, si voleu apuntar-vos-hi, i en allà poso sempre les coses, però s'han apuntat 8 membres només. Som només 8. Si algú es vol apuntar, es diu Gent de Twitch Catalunya i està obert a tothom que faci Twitch i sigui de Catalunya, no importa. Mira, fins i tot si ho feu en castellà a mi m'és igual, francament, podeu anunciar-vos aquí jo no em queixaré, com a mínim. Facebook és un desert. Bueno, doncs no ho sé, m'anuncio per Facebook, des de que per Facebook comparteixo, tinc més visites que quan no ho feia. Es nota una mica més de visites. Hi ha gent que entra de Facebook. I comparteixo en grups com aquest. YouTube en català. Espera, aquest grup, per exemple, YouTube en català. Aquí també poso els vídeos, sempre que faig un. Us el poso aquí, l'enllaç. I després també tinc un altre grup. Bueno, no és meu, és un grup que simplement vaig trobar. YouTubers de Barcelona. Aquí també comparteixo quan faig vídeos en català. Després, si faig vídeos en castellà, sí, com dius tu, David, hi ha moltes pàgines llatines de YouTube. També comparteixo per allà. El que passa que la majoria de la gent és com que van a la seva. Ells van a compartir el que han fet, però no són gaire solidaris de mirar el que han fet els altres. Jo també sóc el primer que no miro gaire el que han fet els altres, excepte que sigui algun col·lega o gent que coneixo, que aleshores sí.
o gent que ja sàpiga el que fan, però... De fet, de youtubers Barcelona sóc un dels més actius, dels que més coses posen. La resta, pues, molt poca gent posa, comparteix coses. I la comunitat aquesta de youtubers de Barcelona té exactament quants seguidors? Ara us ho dic. 524 membres. Sí, 524 membres. I youtubers de... YouTube en català, la comunitat té 280 membres. Doncs... Pues, no són gaires, tampoc, no. YouTube en català té poqueta penya, també. Després també ho comparteixo en el Club Club, un altre lloc on ho comparteixo coses, però el Club Club em dona la sensació de que ningú em mira per allà, de que no té èxit. El Club Club el feu servir? Algú de vosaltres entreu? El Club Club... A mi em dóna la sensació de que no em dóna moltes visites. A veure, anem a mirar la portada, si m'han posat per algun racó. A vegades em posen, però moltes vegades em tenen mig amagat. Jo no sé si és que no els hi mola el que faig o què. El Club Club em margina. A més, hi ha això de donar claps, i moltes vegades veig que la gent té claps. Aquesta noia, per exemple, traduint des de Calella. 17 claps. Aquest noi, Albert Bermejo, 12 claps. A mi mai em donen un clap d'aquests, però mai. Els claps són una cosa que la gent que estan subscrits, pagant 5 euros a la setmana, ai, al mes, perdó, poden aplaudir els vídeos que els han agradat. Pues a mi mai m'aplaudeixen, mai rebo claps. Aquí l'Enric Bautista rep un clap per vídeo quasi sempre, que tampoc és gaire. Aquests d'Easy Catalan, 2 claps per vídeo, 3 claps, és poquet també. Però m'han donat una vegada un clap. I he penjat tots els meus vídeos de YouTube aquí. Tots estan penjats aquí, tots aquí, mira'ls. Aquí tots penjats, ben penjadets. 49 pàgines ja de vídeos meus. Que els primers, mira quines caràtules feia. Va haver-hi un punt que vaig deixar de fer caràtules, que em vaig cansar. Ja no feia caràtules. Crec que tu i jo som els més turres de tot arreu. Masses vídeos. Jo és que faig, clar, que cada dia faig programes, doncs cada dia faig el vídeo, i cada dia el reutilitzo, el vídeo. Jo crec que no està mal fer tants programes, no sé. Algun dia, hi haurà un dia que no podré fer tants programes, i aquell dia, doncs igual, haver fet tants vídeos em beneficia. A més, una cosa que guanyo en fer tants programes és experiència, en fer directes. No és igual el Jaume que va començar amb el primer programa, amb els primers programes, el Jaume d'avui dia. És que és diferent la forma inclús de parlar, de modular la veu. No sé, anem a mirar, per exemple, un dels primers programes de l'Home 10. Estem parlant del 21 d'abril del 2021, que ja aviat farà, mira, d'aquí 4 mesos farà 2 anys que vaig començar amb el Twitch en català. Abans havia fet coses en castellà també. Mira, anem a veure el segon programa d'un Home 10, perquè el primer ja l'he posat alguna vegada, però anem a veure el segon, com és. Com va ser el segon programa? Anem a fer-li un repàs en alguns moments, a veure com era, simplement, com començava el programa, com era. Un momentet, posaré la pausa perquè no interrompi... Segurament el programa devia tenir música. Bueno, no, em sembla que no, que al principi ni ficava música, però bé, ara ho mirarem. Anem a fer una ullada com era aquest Jaume de l'any 2021, de l'abril del 2021. A veure si es nota que he canviat o que he millorat amb el tema de fer directes. Que jo crec que sí. On estem? Estem a un Home 10 a les 10, un matí més, el segon matí. Se sent o què? Sí. Ahir va ser un pèl desastrós, avui esperem que ho sigui un pèl menys que ahir. I així, a poc a poc, anar aconseguint deixar de caure en ridícul cada dia. Bueno, ja tenia, home, una mica de traça tenia, perquè sempre he fet d'actor, he fet coses, algú de traça tenia. Però no, jo crec que no tant com ara. 20 d'abril, oi? Com aquella cançó dels Celtes Cortos. Avui, 20 d'abril, és ni més ni menys que el Dia Internacional del Reggae. El Dia Internacional
del... Què us sembla? El reggae, una música... Jo crec que se'n veu una actitud més... menys... menys espavilada. Més dubtós. Més, més insegur. Segons he descobert avui mateix que m'he posat a investigar, que va començar a Jamaica a final dels anys 60. Diu que és una evolució directa de l'esca. O sigui, l'esca, jo no ho sabia, va començar abans... Però bueno, ja, també sempre he fet podcast i coses, vull dir, algú espavilat estava. La qual ara no, no em posaré a llegir el que és, perquè podríem ocupar diversos programes, no? Podríem fer un monogràfic del tema. I bé, acostuma a tenir unes lletres de temàtica social entre política, una miqueta... I... Home, doncs miro més a la càmera abans que ara, eh? M'acaba condent, encara ho feia millor abans que avui dia. Igual encara mirava més la càmera, sí, sí. Intentava, o almenys intentava mirar més la càmera, sí, clar. Al ser el segon programa, després vaig agafar el mal vici de no mirar mai la càmera. En fi, bueno, va, seguim, continuem amb el programa d'avui. Per on anàvem? Que se m'ha anat la pinça, 3.000 pobles. Bé, anàvem per, si no m'equivoco, portem, per cert, gairebé una hora. Bé, anàvem per... No, una hora no, no. No tinc ni idea. O sigui, 50 minuts. Ja t'has afegit als grups? Molt bé, David. Però espera't que... No sé si te'ls he dit tots, a veure, deixa'm mirar. YouTube en català, YouTube Barcelona i el... I l'altre quin era? YouTube en català, YouTube Barcelona... I quin més? I gent de Twitch Catalunya. Aquest també estàs? Gent de Twitch Catalunya? A veure... L'altre dia vaig veure el teu concert al Creafest. Quantes cançons n'has fet versió català? Doncs pues és fàcil de veure-ho. Anem aquí a la llista de cançons. Tenim la meva llista. Si fas exclamació SL... et surt una llista de meves cançons, val? Que ara us l'ensenyaré també en directe. És aquesta llista. Aleshores, aquí les tinc classificades, amb aquestes banderetes i coses que hi ha per aquí. Estan classificades per preferides meves, traduccions meves, paròdies, traduccions d'altres, clàssics, dibuixos animats, Eurovisió, lentes, marxoses i nadalenques. Doncs a veure, les que posa traduccions d'en Jau són traduccions que he fet, traduïdes, i les que posa paròdies són paròdies, és a dir, que m'he inventat la lletra. Les que són traduccions, intentant adaptar el missatge de la cançó original, si vas a baix de la llista, diu quantes són, 155. Doncs mira, 155 com l'article aquest espanyol de censura, 155. Com el cop d'estat. I després també tenim aquí cinema paròdies. He fet 61. 211... doncs he escrit 211 lletres de cançons. No, perdona, 61 són lletres inventades per mi i 155 són traduccions. Que costa, a vegades costa més traduir que inventar-se la lletra. Necessites una altra ja. Una altra què? Una altra cançó? Ah, sí, per sortir del 155, sí, sí. Espera, aquesta me n'adono que... Aquesta crec que no la vaig classificar. Fairy Tale of New York, de quin any és? És de l'any... És de l'any 80, sí. I l'he de classificar com a nadalenca, que no l'havia classificat com a nadalenca. Val, ja està. Per sortir, si sí, he de sortir del 155. La cançó d'Oasis és de l'any... 90, vale, sí, aquesta sí que les vaig classificar bé. Vale, xatxi. Ai. Doncs res, sí, no sé, tinc moltes cançons que tinc a mig traduir. Algunes ja estan la meitat traduïdes. Ja m'hi posaré una estona i traduiré algunes més.
per demà. Demà, que ja dic, no sé si demà podré fer programa al matí o no, o si l'hauré de fer a la tarda, ja veurem. No tinc ni idea, demà. A veure, amb què més ens toca? F11... Ai, que he fet, perdó, que he tocat alguna cosa que no tocava. Doncs sembla que no, però 155 cançons són moltes, traduïdes, perquè a vegades per traduir una cançó em passo tota una tarda. Hi ha adaptacions de cançons que són molt complicades. Em tiro com si fos com si fos un trencaclosques, volia dir. Anava a dir un cub de Rubik, però a vegades és un trencaclosques que a alguna cançó he trigat dies en poder-la resoldre. Que no veia la manera de que encaixessin la traducció i que a la vegada respectés a la lletra original. Per exemple, el Piano Man, del Billy Joel, crec que respecta el 99% la lletra original. Està super... super és de les que més treballades està. Després també he fet el Something Stupid del Frank Sinatra, que sempre estic molt orgullós d'aquesta. I hi ha diverses cançons que estic super orgullós de com m'ha quedat la traducció. I després hi ha algunes paròdies que també les trobo divertides, però... no sé, per exemple, hi ha algunes molt simples de traduir, jo què sé. La de Cuando tú vas, de la Chenoa, és molt simple. És com que les paraules castellanes i catalanes en aquesta cançó en concret són molt similars. A vegades traduir de castellà a català, a l'hora de traduir la cançó és bastant més fàcil. Les del Creafés estaven molt bé. Estava jo una mica nerviós en el Creafés i no em sentia bé. No em sentia bé, aleshores no estava molt a gust. No estava molt suelto. Però bé, va ser el primer concert en públic, en directe. El primer cop que actuava sol, en públic, en directe. He actuat amb el meu germà, que teníem un duet musical, però no és igual sortir un sol que sortir amb el germà, que sortir amb un amic o un germà. Ai... sí, moltes vegades quan tradueixo clàssics com Sabor a mi, traduir-la al català va ser molt simple, molt, molt senzilla. Però també hi ha algunes que són en castellà que traduir-les, dius, és impossible, és impossible. Hi ha alguna cançó del Joaquín Sabina que m'ha costat, l'he deixada perquè no quedava ben traduïda. Me'n recordo d'en Serrat, he traduït alguna d'ell en castellà, de castellà a català, i també ha sigut una miqueta laboriós. Jo crec que com més rimes i més, una miqueta més poètica sigui la cançó, més difícil de traduir. Però bé, altres són molt senzilles. El més complicat és fer que la traducció tingui gràcia i rimi sent adaptada de l'anglès al castellà. I una vegada que vaig traduir una de Turquia, doncs encara pitjor, perquè era adaptació del turc i fent servir el Google Translate, buscant gent que l'havia traduït per internet i a partir d'allà intentant conservar el missatge de la cançó. Doncs perquè amb el Maleïts Malparits, aquest podcast que faig amb el Jacint Casademont, aquesta temporada hem estat fent països. Països, cada programa tractava d'un país i cada país acaba amb una cançó del país. I tocava Turquia i vam fer una cançó de Turquia. Una cançó molt coneguda, per altra banda. De què ens coneixem amb el Jacint? Ja fa quasi 15 anys. Doncs per internet ens vam conèixer. Jo crec que perquè vaig veure els seus vídeos i li vaig comentar fa 15 anys uns vídeos que feia de tetes i culos. Tetes i culos es deuen estar encara per internet. Tetes i culos, Jacint Casademont, a veure si ho trobem. A veure, tetes i culos, Jacint Casademont. A veure si ho trobo. Però no ho té, jo ho he tret d'internet o què? Tetes i culos, Jacint Casademont.
Pues no, no sembla que... Sembla que ja no té el canal. Ah, sí, aquí està. Pot ser aquest? Sí, aquí està. El canal es diu Tetes i Culos. I el protagonista és en Jacint. Aquí està. No, no, no l'ha tapat, no, encara existeix. Fixa't, que està com a subscrit en el meu canal Jaume's Club en castellà. Perquè jo aleshores no tenia... Jo aleshores no tenia canal en català. I aquí també està en Dani Lahi, que és aquest noi que ara fa Strip Marvel, que en Jacint també va treballar amb ell. Va ser guionista. Ei, Batcova! Què tal? Esteu tristos per lo d'en Henry Cavill? Us dona cavilacions? Doncs aquí tenim el vídeo d'en Jacint Casademont, com el vaig conèixer per aquests vídeos que feia a YouTube, em sembla. Mira, això és de l'any... fa 10 anys. Menabar, bonito, coge. I ho feia en castellà, Jacint en Casademont en castellà. Muy bien, bonito perro. Ah, hola, pajeros, pajeras y pajares. Bienvenidos a Tetas y Culos. Hoy toca tocarse con... Instinto básico. Año 1990. El guionista Joe Era un programa de cinema erótic. Joe, etcétera, con pinta de Santa Claus y la mente de Torbe, escribe un guion en 10 días y unos pocos gramos. Los productores de Cadaulco se lo leen con una sola mano y le pagan una cifra récord de 3 millones de dólares. La fórmula, fácil. Hitchcock puesto de Viagra. Se estrena en 1992, convirtiéndose en el gatillazo de salida del género erotic thriller. Qué gracia, ¿eh? Un policía investiga a una escritora bisexual con Si pesa más que un pollo, me lo follo, dilema vital, a la cual le duran menos los novios que los geranios. Curiosamente, todos sus novios caen muertos al igual que aparecen en sus novelas. ¿Será ella una asesina? ¿Será la puto amo del marketing? ¿Por qué aquí tenemos Maruja Torres y Lucía Echevarría y allí Sharon Stone? Al papel optaron Kevin Costner, Richard Gere y Mel Gibson. Al final se llevó el gato al agua Michael Douglas, alias Culo de Acero, quien junto a los hermanos Baldwin protagonizó todas las películas de los 90. Aquí interpreta a un policía duro, autodestructivo y adicto al sexo. Vale, quítalo de interpreta. Interpreta, quítalo de interpreta. Ni Kim Basinger, ni Gina Davis, ni Michelle Pfeiffer. Al final fue Sharon Stone quien enseñó el mejillón. Aquí pasó de ser una desconocida a ser la vagina más famosa de todo Hollywood. A pesar de interpretar a una escritora, lo más parecido a un lápiz que coge es el badajo de Michael Douglas. Hay dos. La primera, el llamado polvo del siglo, con Stone y Douglas en la cama, que con tanto roce, suerte que van depilados, si no allí se monta una hoguera de San Juan. Todo está muy bien fotografiado, coreografiado. Incluso cuando Douglas le come la patata, parece que deguste un plato del bully. Y la otra es la del interrogatorio, que la Sharon Stone va sin bragas y a lo loco. Por favor, señor Millet, no imite la estrategia. Por favor, señor Millet. Al ser la iniciadora de este subgénero, tener una gran trama y brillantes copulaciones, no puedo hacer más que darle... ¡Uno! ¡Dos! ¡Tres! ¡Cuatro! ¡Cinco Kleenex sobre cinco! En realidad, tuve que poner las cortinas a limpiar. Hosti, això ha estat boníssim. Aquest final boníssim. Això ha estat boníssim, Jacint, però torna a fer això. Sí, sí. El cuerpo del delito. De la... Bueno, que segueix. Està ple de vídeos així. Pues va, no sé quants vídeos va arribar a fer. A veure, quants vídeos va arribar a fer de Tetes i Culos. Va fer ni més ni menys que... Bueno, no gaires. 8, 9... Em sembla que 10. Això, pensava que havia posat el tràiler i al final he ficat el capítol primer.
Hem vist el capítol primer sencer. I res, sí, sí, molt Orachanante, és veritat, té una influència d'Orachanante que avui dia es veu refrescant i tot, perquè ja no, com que ja no es porta gaire el rotllo Orachanante, ja es veu estar refrescant, es veu més refrescant ara que aleshores. De fet, m'ha fet molta més gràcia avui que quan ho vaig veure el primer en la seva època, em sembla. Deixem-ho mirar. Y aunque diu muy bueno, solo un apunte, se te ha escapado un cero en la recaudación de Instinto Básico. Y a un altre que li diu divertido. Ah, mira, el Bowman, que és amic d'ell, amic nostre, vaja. En Bowman li va dir divertido, te avanzaste de día, me sobra los efectos imitando a la hora chanante. Me sobran los efectos imitando a la hora chanante. I l'altre, en Borja Sánchez, diu plorant amb el final, molt fan. Home, al final a mi m'ha fet molta gràcia. a veure... Jo, ha d'haver-hi algun comentari meu. A veure si descobrim el comentari meu en el primer vídeo del Jazzin. A veure si trobo. A veure si estic mirant... Estic mirant si trobo el primer comentari pel qual potser ens va unir. Deixem-ho a veure si descobreixo. Clar, són vídeos de fa 10 anys, eh? En el cuerpo del delito, tampoc. Clar, és que YouTube va fer una mena de neteja a fons de comentaris i va borrar tots els comentaris durant una actualització que després alguns van tornar a reaparèixer. Mira, aquí està, fa 10 anys, primer comentari que li vaig posar en Jazzin. Tetes i culos 4, showgirls, que em sembla que parlava malament d'ella, si no recordo malament. I el meu comentari va ser, pues a mí me gustó, me reí mucho. Aleshores, aquest comentari va fer que el Jazzin anés al meu canal i mirés què feia jo. I va entrar i va mirar a veure com era el meu canal. Va trobar-se amb aquesta cosa, més o menys. No ben bé perquè no tenia aquest disseny aleshores, però més o menys es va trobar una cosa així. Hi havia uns còmics meus aquí, era una cosa similar. I es devia trobar pues, menys vídeos dels que hi ha avui dia, però bastants vídeos. I que jo tenia 2.000 i pico subscriptors en aquella època. Bueno, encara els tinc, 2.300 subscriptors, però jo crec que aleshores tenia 3.000 o no sé quants. I tenia moltes visites en el YouTube en castellà en aquell moment. Avui dia ja està mort el YouTube en castellà meu, però aleshores tenia bastantes visitilles. Si anem a mirar les més populars del canal, el més popular té 90.000, 72.000, 64.000, 42.000, 40.000, 39.000, 27.000, 20.000, 20.000, 19.000, 19.000, 18.000... Veus, arribava a xifres que no arribo en aquesta època. Era l'època que YouTube Espanya començava a créixer, efectivament, i jo, en els primers temps de YouTube Espanya, vaig agafar una miqueta l'onada. Vaig estar allà fent surf. I de fet l'Auronplay, per exemple, era un col·lega meu, de col·lega de YouTube, no? Ens tutejàvem de tu a tu, vaja, érem com col·legues, com amics, i ens havíem conegut i tot en persona, ens teníem al Messenger, parlàvem com cada dia, no sé, era una cosa el més normal. I hi ha altra gent que ha arribat a ser famosa també, els vaig conèixer per YouTube, inclús me'n recordo una nena que ha triomfat a Operación Triunfo, no me'n recordo com es diu, una nena russeta que va tenir èxit amb Operación Triunfo, una cantant espanyola russeta molt mona, ulls blaus, ballarina, és molt coneguda, és d'aquestes que tenen èxit avui dia, era fan dels meus vídeos, dels Xuscos en aquella època. I hi ha altres gens que en aquella època començaven, que es van fer youtubers bastant coneguts. Jo què sé. No sé. Alguns dels col·legues que vam fer de YouTube van acabar sent youtubers bastant coneguts. Alguns han desaparegut, altres encara segueixen. I tot, doncs això. I el meu germà i jo teníem aquests vídeos de 10.000 i pico visites, o 20.000 i no sé què. Mira, el vídeo de Xuscos, aquest va ser el vídeo que va fer que vam començar. L'Eulogio va arribar una miqueta més tard. L'Eulogio va arribar quan jo ja quasi ja no estava sent tan constant amb els vídeos i ja ho estava deixant. L'Eulogio, com que presumeix de ser dels primers, però quan l'Eulogio va entrar, Auronplay ja portava rato. I de fet,
Sí, quan l'Eulogio va entrar, jo estava ja de baixa de YouTube. Jo vaig entrar el 2007 i l'Eulogio el vaig veure més tard. Jo crec que el vaig veure bastant més tard, almenys un o dos anys més tard. A veure, aquest és el primer vídeo dels Xuscos, el meu duet musical. L'Outconsumer, l'altre dia el vaig veure en una, a la fira de videojocs, el Saga de Barcelona, en persona, l'Outconsumer. Bueno, una persona normal, no sé què. Ho vaig deixar per gilipolles. Mira, aquí estic... Penso Going Home, que hem compost amb un anglès impressionant. Mira, de fet és un dels primers vídeos, el vam fer en català. Mira. Raimon i jo. Bueno, la presentació en català i la resta en anglès, la cançó. Sí. Endavant! És la primera cançó que vam fer. Ei, bones, XDA551. 1, 2, 3 i... Mira, aquí ja es veien influències del que hem acabat, del que acabo fent, no? I sempre fent servir titelles, tant a la boca... I ninots. When I see you, I feel I'm living a dream. I swim in your eyes, I clean all my life. Va durar 20 anys. So please come along. There's a lot of sea and mountains to see, and chickens around and cows in my town. Going home, my love, going home, going home to see my mommy. Going home, my love, going home. Xuscos te'ls poses camí. Going home, my love, going home. Going home again with my parents. Going home, my love, going home. Across the storm, I'm going home. Ah, no se'm sent. Perquè això està molt fort, no? Va, ja està. Ja prou de vídeo. Ara sí se'm sent bé. És que també passa alguna cosa raro. Quan fico la pantalla, la meva veu baixa moltíssim. I estic mirant per què pot ser, però les coses estan igual. Aquí. A veure... Algo hi ha diferent, però no sé què és. No sé què és. Hi ha alguna cosa que quan canvio a la pantalla de vídeos em baixa molt la veu. No sé el motiu. Però les coses estan igual, configurades, igual, no sé. No sé, la veritat és que tinc ganes de tirar... De tornar-li aquest ordinador al meu pobre germà que me l'ha deixat. Però no... Ara mateix és el millor que tinc. O sigui, no tinc altra alternativa. En fi, per on anàvem? Deixeu-me mirar. Vam ficar música una altra vegada. Ja està. Ara divagant bastant, sí. Ara estava mirant els teus vídeos antics. Sí, els de YouTube, aquests en castellà. Sí, n'hi han molt antics allà. En català tinc alguns, sí, no gaires. No gaires, però tinc. Tinc un d'unes titelles.
Per poc no ets el primer youtuber en català. Pues igual. No sé. De fet, vaig ser youtuber. Ja has fet el vídeo del Saga? Hòstia, no, el tinc encara per editar. El tinc encara mig a editar. L'hauria d'acabar. Ah. A veure, per on anàvem? Tinc set. No t'espantis, Juli. Bé, estàvem parlant... Ah, sí, dels meus vídeos de l'altre canal, sí. Deixeu-me mirar quin... quants hi havia en català, si n'hi havia gaires. Jaume's Club... Però no sé per què no vaig fer més en català. Jo crec que és perquè quan vam començar a pujar vídeos vam rebre moltíssimes visites de països llatins. I què va passar? Pues que vam acabar fent el contingut pensant en la gent que ens estava veient, que molts eren llatins. I vam començar a fer els vídeos dels xuscos en castellà per aquest motiu, per l'audiència, perquè teníem més audiència, o perquè teníem audiència que parlava castellà, moltíssima audiència, vaja. Però vaig fer vídeos de classes de català que van tenir mogulló de visites, mogulló, i que van causar polèmica a tope. Els comentaris YouTube els va esborrar perquè va fer una neteja de comentaris, com he dit abans, però tenia com 1.000 comentaris al vídeo o més. 1.000 comentaris, no sé, de gent discutint-se, barallant-se, el vídeo aquell. Quan YouTube va borrar tots els comentaris, en part em va matar moltes visites, perquè molta gent entrava pels comentaris o veia els comentaris i li animava a comentar. Em van fer una massacre de comentaris que em van deixar els vídeos morts totalment. Al treure els comentaris van matar els vídeos. Em van matar els vídeos antics. I també és curiós que, a base de que ha anat canviant l'algoritme de YouTube, m'han deixat sense el públic llatinoamericà. És a dir, van segmentar els mercats pel tema dels anuncis o alguna cosa així, i d'alguna manera em van fer desaparèixer la gent de Mèxic, Colòmbia. Jo sempre me'n recordo que pujava un vídeo i veia les visites per països i veia cada país de Llatinoamèrica on havia agradat més i veia que tenien quantitat de visites de molts països diversos de Llatinoamèrica o de Centroamèrica, inclús d'Estats Units, veia que en veia gent. Això va acabar desapareixent. Va acabar deixant de passar. Hòstia, mira quina casualitat, aquest vídeo que tinc aquí que parlo de Batman, especial Batman. Sabeu que quan poses el mouse sobre el vídeo veus imatges de trossets que hi ha dintre del vídeo, no? Per exemple, aquí doncs veiem imatges de coses que passen en el vídeo. Aquí també. Però en l'especial Batman, mira que xulo, surt. Justament ha coincidit que a dintre hi havia una escena... Una de les imatges que ensenyo dintre del vídeo és aquesta imatge del Batman i sembla que prengui animació la caràtula. És increïble. Ha sigut una casualitat. Sembla que s'animi la caràtula. Bueno, casualitats de la vida. No sé, no ho vaig fer expressament, és casual. Doncs això, que estàvem dient dels vídeos antics. A veure, deixa'm mirar quins són els que... vaig fer primer. Vaig a tirar enrere en el temps. És que realment YouTube Espanya va créixer gràcies a Llatinoamèrica principalment. Però oi que ho han capat, això? Van tallar el mercat, van separar els mercats. Ara avui dia, si tu vols que et vegin a Llatinoamèrica, no sé com ho has de fer. Mentir i posar que ets llatí? No ho entenc. Aquí tenim els primers vídeos. El Fancineros, el Saló del Còmic, era un simple vídeo fent el vídeo fent el tonto. Aquí tenim
Jo crec que això de YouTube per països va ser una puta cagada. I el, sí, i amb el tema del català, és com... Bueno, ens tenen mega marginats amb aquesta política de visites. Bueno, aquests dos, Titelles en català, vaig ficar-lo dos vegades perquè... Perquè aleshores no existia allò dels subtítols i li vaig haver de ficar subtítols en castellà i la versió sense subtítols i la versió amb subtítols. Això és el grup musical que tenia aleshores amb els meus amics, en un vídeo. Aquí hi ha informatius de la Granja Cultural, que és un programa que fèiem als anys 90 a Tele Badalona amb els amics. Igual que ara no hi ha per defecte els idiomes a Twitch i ha baixat molt tot. A Twitch també han fet alguna barrabassada? Què vol dir que no hi ha per defecte els idiomes? Aquí, Innocentades de la Granja Cultural. Aquí, un anunci que vaig fer de televisió. Aquí, aquest és un vídeo entre amics, que és una simple tonteria. Un altre anunci de tele. Aquest vídeo amb el meu germà podríem considerar que és el primer videolog que vaig fer dirigint-me a la càmera, aquest que hem vist abans, cantant. I aquí, Mr. Jau en Por qué no hay videoblogs en castellano. Aquest va ser el meu primer vídeo en solitari parlant amb la càmera com un blogger. Però va ser un vídeo per burlar-me dels bloggers que començaven a aparèixer en castellà, que em semblaven ridículs, no? Algú fent això que estic fent jo ara, de parlar... Bueno, ara, no exactament, perquè jo ara parlo amb algú que hi ha en el chat. Però jo aleshores veia els youtubers que penjaven els vídeos a casa seva plantejant-se dilemes o explicant els seus problemes. Els primers que es van atrevir a fer-ho en castellà, doncs jo no era un tio molt avançat i en lloc de dir, hòstia, quin tio, que hi ha una cosa més innovadora, jo m'enreia d'ells. I vaig fer aquest vídeo paròdia parodiant a un dels nanos que havia fet un vídeo de ¿Por qué no hay blogs en castellano? I jo vaig fer un vídeo rient-me d'ell en veu de pitu. I això va ser el meu primer blog en solitari. Amb una veu de pitu que sempre feia servir en els vídeos. Me ha gustado mucho este vídeo porque refleja aquí, així era una jo realidad afaitat, que está preocupando mucho en la calle española. Porque no hay videoblog en castellano. Es muy triste. Ei, de Choco, gràcies per venir. Com estem? Total, que això va ser el meu origen de youtuber. De Choco, l'home més deliciós. Bona nit, com estem? Estàvem veient, a veure si sóc un dels primers streamers en català, no, youtubers en català de la història, perquè els primers vídeos que vaig penjar el 2007, fa 15 anys, eren en català, els primers que vaig penjar. Sí, Fans Generos, El Saló del Còmic, Xusca Trusca per un Show, Titelles en català, i vaig fer, doncs mira, fins al 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 primers vídeos en català. Aquí ja vam començar a tenir moltes visites amb aquest vídeo, que mira, 19.000 visites, i aleshores ens vam vendre el castellà perquè molts comentaris eren de Llatinoamèrica. I vam començar a fer en castellà, 1, 2, 3, 4 vídeos en castellà, 5, 6, tots aquests són en castellà, aquest era en català, aquest era en castellà, aquest en castellà. Ah, aquest no, aquests són en català. Hi ha alguns que eren en família i el feien en català. Aquest també era en català. Un reportatge al Saló del Manga 2007. Ah, no, crec que aquest era en castellà. Reportatge, quan feia reportatges el feia en català. Era una miqueta random. De moment guanyo per uns mesos, jo sóc del 2006. A mi no se'm va passar pel cap canviar d'idioma. Molt bé, molt bé. Doncs m'has guanyat, ja està. Doncs ja, molt malament. Molt malament per part meva, vull dir. No, i a més, sí, jo quan feia reportatges així, anava a festivals de cinema i tal, els feia en català. Quan feia vídeos així d'humor, que volia que triomfessin, ho fèiem en castellà. Recup poètic en català, aquest va ser un vídeo que me'l van posar en el matí i la mare que el va parir. O va ser el Fricandó Matiner, no me'n recordo, en un d'aquests dos programes. Fricandó Matiner o Matí la mare que el va parir? Sabeu que al matí la mare que el va parir amb Badó Lladó? O era Fricandó Matiner amb el Badó Lladó? Bueno, era el programa amb Badó Lladó, de fa 15 anys. Ens van trucar per la ràdio perquè els hi va fer gràcia aquest vídeo,
i ens van entrevistar. Que encara tinc la gravació por ahí. Els hi va fer gràcia els poemes que deien. En aquella època no havia gaire gent fent el pallasso a YouTube. I res, aquí diversos vídeos. Arqueologia youtuber, sí, sí. Hi ha alguns molt entranyables d'aquella època de vídeos. Història de la plataforma. Aquí, que mira, feien vídeos cantant al lavabo. Vídeos a la platja de Badalona, recitant poesia. Poemes. I allò de Johnny Depp era teu? Bona, Sílvia. Jo vaig fer un de Johnny Depp que es deia, no se llama Deep, no se dice Deep, se dice Depp. No se dice Deep, no és Johnny Depp, és Johnny Depp. Amigos, aprendamos a decirlo. Algo així, sí, vaig fer un vídeo que es deia això. Aquest reportatge dels fanzineros del Saló del Còmic, també, de fa 14 anys, és també arqueologia pura. Aquí també criticava a l'Auronplay, quan l'Auronplay tenia menys visites que jo. En aquest vídeo, l'Auronplay era menys famós que jo. És molt heavy. Quan vaig fer aquest vídeo fa 14 anys, jo ja parlava de l'Auronplay, però era com criticar-lo. Dèiem, no, Auronplay, mira, si fas això potser milloraràs o potser arribaràs a algú. Serà algú així, en plan... Sí, Auronplay, sí. Si tu fes-nos cas a nosaltres, que som crítics i potser arribes a algú. Era algú així, a veure si... Estamos hasta los cojones, ya. A veure. Hasta las narices. A veure si trobo el tros que parlava de l'Auronplay. Mira aquí, que l'Auronplay en aquella època feia els vídeos amb una màscara. Amigos, nuestros amigos. Amigos, i no ensenyava la cara. Spider homicide. Feia amb una màscara, Spider, mira. Homicide. Aquí, aquí. Que empezó gamberreta así y se convirtió en una... Kinky Hives huye de esta gente, de estando investigando. Sí. Auronplay, el mira. De la máscara de plástico del todo a 100. Auronplay. Mira. Yo qué sé, qué decir de él. Hombre. Li vam dir que es traies la màscara. Tiene un poco de gracia. Poca, pero tiene. Hombre, pero por lo menos no es un Boy Scout. Bueno, aunque está domesticadillo ya. Bueno, Auron, sí, solo decirte que... A ver, que hay máscaras más bonitas por ahí. Y que no te dejes domesticar. Que si tienes que morder, muerde. Estáis agilipollaos. Sí. Estáis todos muy agilipollaos. Yo no sé, o sea, estoy aquí conteniéndome, pero es que estáis todos muy... Hostias, mala hostia. Es que sí, sacate el carácter. Empezó a hacer una crítica als youtubers de l'època. Era en plan... Era en plan, espavileu-vos perquè esteu molt tontos i no sé què. I a més, va haver-hi com una època de germanor que es van tots unir i anaven a fer quedades i ficaven els vídeos de tots coneixent-se i era com molt cursi. I nosaltres vam fer una mica de broma, crítica broma amb això. Aquest es va fer viral, va triomfar a la Sexta. Els primers, l'intermedio, podria ser que acaba dient adiós i tóquense si quieren. Jo, un vídeo meu viral a la Sexta, no, mai... Crec que no ha sigut mai possible tal cosa. No, a tan lluny no m'ha arribat. Tan lluny no m'ha arribat. A veure... El de Johnny Depp no serà el mateix, doncs serà un altre. Doncs serà un altre, no? Deus confondre'm. Jo vaig fer un de Johnny Depp, però no... A veure si el trobo. A veure, on està? Mira, aquí està. La veritat sobre la polèmica de Johnny Depp. És aquí. Mr. Jau te cuenta la polèmica sobre Johnny Depp. I és això. No crec que sigui el que sortís a la tele aquest. Home, té 2.300 visites. Hola, amigos. Bienvenidos una vez más a este espacio de youtube.com Jaumes Club. Hoy tenemos un gran tema del que hablar, grandes temas de la humanidad. ¿Por qué la gente pronuncia Johnny Depp cuando lo más correcto sería decir Johnny Depp? Sí, Johnny Depp, tal como suena. Sí, amigos, este es uno de los grandes misterios de la humanidad. Por alguna extraña razón, alguien creyó que Depp se escribe Deep con dos E. Pero no es así, amigos, solo tiene una E y dos P's. Estic imitant al presentador de Mundo Desconocido, .com, la pàgina web d'OVNIs i de coses rares que hi ha per aquí a YouTube. Per això parlo així raro.
por lo que debe pronunciarse como Depp. Sin duda un caso de pedantismo generalizado en el que, queriendo pronunciar mejor el inglés, se incurre en un craso y grave error que a mí personalmente me produce urticaria y estreñimiento. Ya está. Esto ha sido todo por hoy en Grandes Temas de la Humanidad. No dejen de seguir este canal apasionante y tóquense si quieren viendo mis vídeos. Me da igual. Adiós. 2012. 10 anys fa. 2012? Bueno, 10 anys han passat d'aquesta pinta que tinc aquí a la d'ara. Aquella època ja tenia polèmiques amb Johnny Depp. Pues es veu que sí. No, li vaig inventar el títol. La polèmica de Johnny Depp. M'ho vaig inventar perquè tingués més clipbait. Aquesta, la nòvia que tenia fa 10 anys, que encara som amics. Més o menys amics, sí. Encara ens parlem. Aquí, com vaig fer 38 anys, ja el vídeo... Hòstia, va ser lamentable aquest dia. Les primeres actuacions de Chuscos en públic també estan per aquí. Un programa que vaig fer a una sèrie de dibuixos animats que vaig fer a Tele Barcelona, que vaig ficar veu a dos personatges i vaig escriure guions. Aquí també hi ha un parell de capítols, un capítol només. Un només ja. Després, això és a l'Astrolabi, on jo solia anar a veure músics, i allà em vaig inspirar o em va donar ganes de fer algun dia també directes amb música. És història de mi. La meva història està aquí, és el meu origen. Aquí estàvem assajant per al primer concert de l'Astrolabi. Això és l'assaig abans d'anar al concert. Bravo! És Carmen de Mairena, ens estava filmant. Allò va ser l'assaig abans. I el primer concert, aquí hi ha imatges del primer concert, va ser molt maco, la veritat. El ball no és lo teu, amb carinyo. Com que no? Això queda, mira, que no la veig. És com la vida. Bé. Aquesta cançó és una cançó en homenatge al nostre gran ídol, Tom Waits. Que ara estàs viu, anava a dir, record. Sigui d'on siguis. No, ja sabem que està. Però què hem fet, que li dediquem? When I hear this song, my heart is moving on. When I'm playing in the fire now, and I sing alone. Bueno, dura més el vídeo, però... Sí, la veritat que va ser molt maco els primers concerts, aquest contacte amb el públic. Ho trobo a faltar, la veritat, eh?
aquests shows en públic. No sé què collons li passa a mon germà, que no, mai vol, no sé, mai ens posem a fer noves cançons com abans. L'últim concert que hem fet fa 2 anys. Doncs així vaig de camí a la feina, que sembla una bona rient pel carrer. Però quines cançons escoltes? Dels Xuscos? Què escoltes? El que hi ha a Spotify? Spotify hi ha un disc dels Xuscos en directe. Una boja. Ah, una boja, no una bona. Una boja. Spotify, en teoria, encara ja... És que no he pagat la renovació de la discogràfica i tinc que pagar-la. Però bueno, quan tingui diners, ara mateix no tinc. No és gaire car, però no he pogut pagar. A veure. Clar, és que si no pago, ho trauran de Spotify. Estic intentant mirar a veure si estem... A veure, també estem a Apple Music, a Spotify, Apple Music i algunes altres. A YouTube també, YouTube també apareixem. A veure, de Xuscos. A veure si encara, a veure que no ens hagin borrat. No, encara no ens han esborrat, encara estem. Però he de arreglar-ho perquè si no em trauran. Has de pagar per estar a Spotify? No exactament. No és que sigui de pago estar a Spotify, he de pagar per tenir una representació d'una discogràfica, per dir-ho així, no? És una discogràfica que és online, no sé de quin país és, però és molt barat, en realitat són 50 euros l'any o una cosa així. I això és el que he de pagar, i ells et fiquen a Spotify, no és que Spotify et cobri per estar. Però sí que necessites tenir aquesta representació de discogràfica per poder ser representat a les plataformes de música. O sigui, has de pagar en aquest sentit. Perquè no et pots posar tu mateix, em sembla, sense una plataforma de música. No pots pujar tu música directament, ho has de fer a través d'una distribuïdora. Em sembla, almenys abans no es podia, eh? No sé si ho han canviat. Jo no puc pujar... A Spotify puc pujar podcasts. Però no puc pujar cançons. Dos oients mensuals tenim, no gaire, eh? The Xuscos Live, àlbum del 2020, que en realitat és d'alguns anys abans, però el vaig pujar el 2020. És de 2 o 3 anys abans. El 2020 em va donar per pujar-lo. Sí, el podcast el pots pujar el que vulguis, no passa res. Però la música, com a disco, has de tenir distribuïdora. I no sé quantes coses legals... Mira, aquí estan, fins i tot estan indicats si són en paraulotes, veus? Aquesta té la E d'explícit perquè ho has d'indicar. Bueno, pots no fer-ho, eh? Però jo ho vaig fer. Vaig ficar Hi ha, del disco que té 10 cançons, n'hi ha 3, 4, 5, 6 amb la E de que té paraules malsonants. O sigui que som una mica malparlats. I wanna fuck you, només va ser una nit, me acercaré, m'abdujeron i que te den... I Clowns in the Closet tenen paraules polèmiques. I després hi ha algunes que no tant. Ja no hi ha amor, parla d'un vibrador, però no diu cap paraula realment ofensiva. Com hacer un huevo frito és molt, molt innocent. I want to sing like Tom Waits, l'hem sentit ara, molt innocent. La ranxera d'autoajuda és una cançó per il·luminar-se. I el disco està molt ben gravat, la veritat, està molt ben gravat. Sona molt bé. És la millor gravació que tenim. Ens ho va fer un xaval que bueno, un noi que era en una galeria d'art, sí, que van voler fer un concurs de músics i el premi era molt senzill, eren 50 euros de premi, una cosa que dius, era de riure. 50 euros i no sé si alguna tonteria més, i alguna cosa simbòlica.
imagina't tu, es va muntar un festival de música amb tot de penya tocant gratis, sense pagar, òbviament, a ningú, i a sobre el premi eren 50 euros, que és el mínim que tindries que pagar-li algú quan et ve a tocar al local, no? Doncs així d'espavilats eren. I... bueno, és igual. Pel que veig a web, d'on ho pots fer amb compte gratuïta, però clar, ho has de fer tu tot. Suposo que el de la distribuïdora que pagues ho fan ells tot. Em sembla que el, amb la de pagar... Jo vaig estar-m'ho mirant, i la gratuïta em sembla que no et cobria no sé quantes coses importants i no et feien... no et ficaven en tots els serveis més importants, i també pot ser que fos que... no sé, crec que era un tema de més o menys... no sé, hi havia uns extras, hi havia uns extras de coses que eren molt millors. No me'n recordo exactament què era, però jo m'ho vaig mirar, i si vaig optar per pagar és que devia ser molt regular lo de gratis. Perquè jo pagar no m'agrada normalment. No m'agrada pagar. En fi... com a bon català. Bueno, jo és que no m'agrada perquè normalment sempre estic arruïnat. No, el bon català normalment sempre és estalviador i té estalvis i té diners i treballa. Jo sóc no sóc molt treballador, estalviador menys, i quan tinc diners me'ls gasto automàticament, però no m'agrada gastar-los en coses que pugui... Si pot ser gratis, m'agrada no gastar. Ara, si no pot ser gratis, ja no tinc miraments. Això és veritat. Soc molt després. Gasto molt. Bueno, sense consciència. No tinc consciència a l'hora de gastar. M'ho gasto tot. Quan ja no tinc res, dic, ah, potser ja no puc gastar més. Ai. Doncs això, a part del tema dels vídeos de YouTube que vam fer la caiguda d'èxit, va ser perquè el meu germà vivia amb mi i els vídeos jo estava acostumat a fer-los amb ell. Aleshores, jo no em veia amb mi fent vídeos jo sol, no m'hi veia, no em sentia prou segur o no em trobava divertit, no trobava res interessant a dir sense el meu germà. Aleshores, jo volia... els vídeos que funcionaven més a YouTube eren quan els feia amb ell, cançons o vídeos parlant... era el que més funcionava. I quan jo feia algun vídeo sol em trobava molt dolent. Jo, no em feia gràcia ni a mi. Aleshores, pues, quan ell va marxar, pues menys vídeos feia, quan ja no estava amb ell tan a prop. I va anar baixant el ritme, va anar baixant el ritme... Després vam fer el grup musical i tots els vídeos que pujava eren d'actuacions, de directes que fèiem. Però això a la gent no li mola molt. No li agrada veure un vídeo d'una actuació musical a YouTube. Li agrada veure un vídeo on parles amb la càmera o expliques alguna cosa, però un vídeo d'una simple gravació d'una cosa, com això que us he ensenyat abans, o aquest tipus de vídeo així que estem tocant a l'Astrolabi, per cert, que ja no existeix tal... Bueno, sí que existeix... Ah, no, l'Astrolabi no, el Pastís, el bar Pastís existeix, però han canviat molt, l'han destrossat, la veritat. El Pastís actual no té aquesta essència que tenia abans. Quina pena, tio. Aquesta que ve ara va dedicada a un dels nostres millors amics. Aquest trobo faltar molt, aquesta època bohèmia que teníem de tocar en bars. Està venint. A mi m'encantava. Encara no ha arribat. Però bé... som-hi. Ara tinc ganes de fer-ho, però no sé com. Necessitaria aprendre a tocar la guitarra. Un curs express. Aquest és el nostre segon concert oficial. Som de Xusco. Perquè jo sol no la sé tocar. Som un grup català, com veieu, parlem en català, però el 99% del repertori és en castellà, perquè som uns venuts i volem triomfar ràpida i fàcilment. Bé, Hey John, va per tu, John, sigui d'on sigui, segurament al metro. Digui al metro que se n'havia anat a fer res. Ah, no, perquè havia de venir, estàvem esperant-lo. Un amic que es diu Johnny. Bueno. Ei, John, ¿por qué te cuesta tanto dormir? M'agrada aquesta cançó, molt bonica, la veritat.
Ah, en fi, quins records de la vida. Però bé, jo de fet m'he connectat a fer aquest programa amb la idea de parlar de les estrenes de cinema que no vaig parlar l'altre dia. Vaig a parlar-ne ara. Anem a veure què s'ha estrenat aquest divendres. Que tots sabem que s'ha estrenat una cosa molt principal i les altres, no sé pas qui s'ha atrevit a estrenar el mateix dia que Avatar. Ara ho mirarem. Fama i grupis. Bueno, no creguis, eh? Alguna que altra grupi va caure. Hi ha de tota la vida. Hi ha gent per tot. Hi ha grupis per tots els gustos. I alguna que altra grupi vam tenir, sí. Alguna que altra fan, algun que altra ligue vam tenir pel fet de fer concerts. Algun que altre. I això que no vam fer gaires... No vam endinsar-nos molt en el món de la música, però vull dir, és que em sembla que hasta, fins i tot els mojinos escocíos deuen lligar. A veure. Em sentiu bé, per cert? Amb aquesta pantalla? Ah, espera, ficarem música una altra vegada. Val, tenim doncs d'estrena Avatar, el sentido de l'aigua, el sentit de l'aigua, The Way of Water en castellà, en anglès, perdó, Julito. Julito està dormint sobre meu. Avatar, The Way of Water, és el camí de l'aigua, Avatar. També està estrenada en català, per cert. Aquesta imatge, com a tal, em sembla horrible, vull dir... Sembla generada per intel·ligència artificial. Vas anar-hi el divendres i què tal? Aquesta imatge, com a tal, treta de context de la pel·lícula i quieta així, en fotograma quiet, és espantosa. Semblen gent deformada. Que no estiguin ben dibuixats o no estiguin ben fets. No sé què els hi passa. Jo vaig a dormir, que demà tinc feineta. Bona nit, David. Jo crec que aquesta pel·li no aguanta que fiquis la pausa. En quan poses la pausa en un fotograma, la cagues. A veure, aquí està millor. Aquesta escena està més ben feta, sí, més realista. Com a experiència immersiva, genial, molt bona, val la pena. Vas veure-la en 3D? Com a pel·li, una mierda. Vaja, home. Però quanta gent són en aquesta família? 1, 2, 3, 4... Em sembla que això és un altre cap. 5, 6... Són 6, aquí, amanyegant-se. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Què passa, Julito? On vas? Aquí tenim aquesta escena, també. Aquests homes gat, o dones gat. Sí, en 3D. Ah, jo la vull veure 3D, també. Avatar, ja que vas, vegi en 3D, no? Aquí tenim aquest peixot saltant. Aniré aquí... quan pugui aniré aquí al Gran Via, al Gran Via 2. No, Gran Via 2 es diu aquest lloc on fan 3D. També hi ha un IMAX, també. Hi ha un semi... Un IMAX o un pseudo IMAX. Crec que sí que hi ha un IMAX allà. No gaire gran, però és un IMAX. Aquí tenim una mena de balena amb dos ulls. Dos ulls amb un cantó, que té quatre ulls. I aquí salten amb una mena de peix volador, que és com una mena de lluç, no sé ben bé. Aquí està molt guapa aquesta noia peix. Bueno, noia gat. Aquesta escena, per exemple, molt bonica també. Hi ha aquí diferents escenes, tot molt... semblen dibuixos New Age, d'aquests que fan a la Rambla, alguns pallos en el terra. Rastes, són rastafaris. Les rastes molt aconseguides, per cert, molt bé. Una pena, la ferida és del pobre noi. No sé, a mi m'agrada, es veu bonic, sí. A part del primer fotograma, que he dit que semblava horrible, els altres sí estan xulos.
tot això bastant bé, no? Està molt ben feta. No sé si tindrà èxit, o sigui, diuen que no ha arribat la quantitat de diners que esperaven guanyar el primer cap de setmana, que no han arribat. El que no sé si acabarà sent un fracàs. Diuen que hi ha perill, que si aquesta pel·li s'enfonsa, arrossegui mig Hollywood cap avall. Diuen, no sé si és realment així, però que es pot carregar a la indústria del cinema tal com la coneixem. Hi ha molta gent i molta campanya en contra d'Avatar, des de sempre. Que si és Pocahontas, que si no sé què, que si és molt dolenta la història... Sempre hi ha hagut molta campanya en contra, no sé si aquesta campanya en contra ha calat entre la població o no. I no sembla que hi hagués moltes ganes de veure-la després de 13 anys, no? Com no hi havia una gran expectativa, unes grans ganes de la gent, no es notaven en el carrer aquestes ganes. Aquest és el dibuix que dic que m'ha semblat horrible. No es veia, no se sentia a peu de carrer aquesta histèria per anar a veure Avatar, la veritat. Però bé. Molta gent l'ha vista i té de moment bona nota, pel que veig aquí al Film Affinity, majoria de gent li dona més bona nota que dolenta. El guió diu que és simple, previsible i coses que fan ràbia. Vaja. Protagonistes, els que li han posat veu en els ninots, per dir-ho així, Sam Worthington, Zoe Saldana, Sigourney Weaver, que havia mort a la primera part, si no recordo mal. Havia mort i torna a estar, no ho entenc. Kate Winslet, Stephen Lang, aquest també havia mort a la primera part, no? Cliff Curtis, Joel David, Giovanni Ribisi, Eddie Falco i altres. Diuen que la música és molt bona, que està super ben feta. Ambientada més d'una dècada després dels esdeveniments de la primera pel·lícula, comença explicant la història de la família Sully, Jake, Neytiri i els seus fills, i els problemes que els persegueixen, el que han de fer per mantenir-se bé, a bon recaudo, i les batalles que lliuren per seguir en vida i les tragèdies que pateixen. Pobra família, no? Pobra gent, no? És com la Bíblia. Això és el que volia fer John Travolta per la cienciologia. Ho ha aconseguit James Cameron. Quan va voler fer Campo de Batalla a la Tierra, aquell esbòdrio que va arribar a fer, allò era insuportable, aquella pel·lícula. Mare de Déu. La part de l'orquestra, la més gran dels crèdits. Ah? Sylvia Bach diu: James Cameron ha donat les gràcies a la gent que l'ha anat a veure en un vídeo, en anglès, sense la seva veu andalusa característica. James Cameron de la isla. Pues a veure si el veig. Si me'l trobes al vídeo, el posarem. És una pel·li de patir. No aneu amb canalla gaire petita. Vale. A veure, per quina edat és la pel·lícula, se suposa? Ho diu por ahí? En Carlos Bollero, aquell crític hater de... del País, ha dit sobre la pel·lícula: em perdo amb la identitat i amb el que els hi passa als personatges protagonistes. Són sers molt estranys que, segons sembla, composen la raça Navi. Només l'hora final m'ha entretingut. Diu que es va dormir 20 minuts de la pel·lícula i es va despertar i no va sentir cap mena de sentiment de culpa. Que dura 3 hores i 20 la pel·lícula. 3 hores i quart. Se't va fer llarga, tu, Sandruki? Uf! Ah. El diari oponès diu que és un caos visualment apoteòsic. 3 hores on les dues primeres són un batiburrillo narratiu New Age amb un clímax espectacular. On el 3D llueix de manera bestial i no pots tancar la boca. La Sandruki no se li va fer llarga. Més acció i emoció en un remake de la pel·lícula original, diu El Cultural. Volguem dir que és el mateix que la primera. Un remake de la pel·lícula original, diu.
A l'ABC la deixa molt bé i diu que no hi ha manera de sortir de la pel·lícula ni un instant, que t'atrapa. T'atrapa pels baixos i no et deixa anar. 59 crítiques d'usuaris i hi ha tota mena de crítiques. Gent que esperava més, gent que li flipa, gent que diu que no, gent que diu que és una mierda pel guió, gent que la deixa bé. Hi ha de tot. Ah, mira, la Sílvia ens ha trobat el vídeo aquest. Anem a mirar-lo. Segons la Sandruki, hi ha coses que traeix a la primera part. Doncs m'hauré de mirar la primera abans. A veure, James Cameron ha ficat un vídeo en el seu compte de Twitter, que no sé si el segueixo, ja ho va mirar. No, no el seguia. Ara seguirem a James Cameron. Vinga, pobre James Cameron. Pobret, clar. Amb raó no m'ha contractat per cap paper, perquè està enfadat perquè no el seguia. A veure, quines paraules ens dirigeix aquest home? A veure, intentarem entendre-les. Hi, Jim Cameron here. I wanted to thank all of our fans for coming out to see Avatar: The Way of Water in theaters, where it was always meant to be seen and experienced. For me, this film has been a deeply personal journey. Té una bona veu, eh? So it's incredibly gratifying that already so ha dit que dona les gràcies a tots els fans per anar a veure la pel·lícula en els teatres. Suposo que ja, la majoria enteneu l'anglès, però per qui no l'entengui, que és on s'ha de veure, que s'ha de veure en els cines, aquesta pel·lícula. Està pensada per ser vista en el cinema. A veure què més deia. For me, this film has been a deeply personal journey. So per ell ha sigut un profund viatge personal. It's incredibly gratifying that already so many of you have watched it on the big screen. És molt gratificant que molts de nosaltres l'haguem anat a veure a la gran pantalla. As the Navi say, well, Nati Kamea, I see you. Com diuen els Navi, hi, Jim Cameron here. Ens ha dit unes paraules en idioma Navi que volen dir et veig, et veig, et veig, és com una salutació. Et veig és com el saludo, la salutació dels Navi. Ai, amics. In the Navi. Nina, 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 na. In the Navi. James Cameron et portarà. In the Navi. Ell i Tom Cruise volen salvar-se. Espera, que no sé si la música que tal està bé de volum. Ell i Tom Cruise volen salvar els cinemes a les sales. Sí, es veu que sí. Ells són els salvadors, però també poden ser... En el cas de James Cameron, si com li vagi malament la peli, són 900 milions que s'han gastat, eh? Que com no els recuperin, se'n van a fer punyetes tots plegats. Bé, a part d'Avatar, aquesta setmana han estrenat una altra pel·lícula, que és El petit Nicolás, basat en aquestes històries d'aquell dibuixant... d'en Sempé i escrites per en Goscinny, el creador d'Astèrix. Doncs han fet una versió en cinema, no sé si és de dibuixos animats. A veure, sembla, per la portada diria que sí. No té versió català, el petit Nicolás. El petit Nicolau. Doncs el pòster és una imatge que podria ser una portada del còmic. I sembla que sigui d'animació, sí. Les millors aventures es viuen amb els amics, tio. Que xulo, no? Quina pena que va morir no fa massa el creador, no? El dibuixant va morir fa poc. No va poder veure la peli. En fi, això és una peli francesa, d'animació, comèdia, anys 60, cine familiar. Ha guanyat el premi a millor pel·lícula al Festival d'Annecy, Premis del Cinema Europeu Millor Pel·lícula d'Animació. Nominada. Quim Cas es diu que és una curiosa pel·lícula de traç delicat i colors d'aquarel·la. Cinemania li dona gairebé 5 estrelles. Fotogrames la deixa molt bé. Un poema animat. En fi. Té bona pinta, la veritat. Els dibuixos i tal es veu superbonic.
M'agradaria veure-la. Ja la veuré. Bon escor petit, què tal, com estem? Què més? After Sun, una altra pel·lícula que s'estrena aquest divendres. S'ha estrenat aquest divendres. After Sun. És del Regne Unit, amb Paul Mescal, Francesca Corio, Celia Rowlandson, Kylie Coleman i altres. After Sun. Una pel·lícula que et para el cor, inoblidable, diu aquí. No sé què, profunda i magistral. Carambes, tu, quantes coses. Té pinta de ser bona, eh? El meu olfacte cinematogràfic em diu que deu ser maca, aquesta pel·li. No només perquè tingui molt bones crítiques, però també, també. Diu, plena d'una delicadesa i profunda sensibilitat. Paul Mescal se'ns consolida com un dels actors més talentosos de la seva generació. Charlotte Wells és tot un descobriment. Guaita tu. Charlotte Wells és la directora i escriptora de la història. Bueno, bé, doncs pinta bé. Sophie, reflexiona sobre l'alegria compartida i la melanconia privada d'unes vacances que va fer amb el seu pare, Paul Mescal, 20 anys enrere. Sophie és Francesca Corio, que és aquesta nena, i també és Celia Rowlandson Hall, és la Sophie petita i la Sophie gran. Ella, pues, comença la pel·li, que és gran, i reflexiona, recorda les vacances amb el seu pare, que surt amb Paul Mescal a fer el paper. I què li passa? Doncs... els records reals i imaginaris porten, omplen els espais entre les imatges mentre intenta fer les paus o reconciliar el pare que va conèixer amb l'home que no va conèixer. Ai, Déu meu. Li donen 5 estrelles un munt de diaris, incloent La Razón, Fotogrames, li dona 5 estrelles també, la revista Fotogrames, el diari The Guardian anglès, li dona 5 estrelles també. El periòdic 4 estrelles té super bones notes, aquesta pel·li, i és un drama ambientat en els anys 90 i en tema adolescència, que normalment aquest tipus de pel·lícules em solen agradar. Té pinta de que m'agradaria, de que m'agradarà. Si la música està una miqueta massa forta o algo, aviseu-me, sisplau. Que després veig els vídeos i a vegades dic, hòstia santa, no se'm sent. Bé, doncs... After Sun es diu aquesta pel·lícula que acabem d'anomenar. I té bona pinta, té bona pinta. Després hi ha una altra pel·lícula que han estrenat aquest divendres, que s'ha atrevit a competir amb Avatar també, es diu EO. Henry Cavill diu que se'n va a Amazon a fer allò dels jocs de rol de les figuretes. Allò. Un palet alta. Doncs pues mira, la baixo, perquè quan està un palet alta, després en el vídeo està dos palets altes. Com que està massa alta. Ara m'he passat. Bé, bueno, l'he baixat la música. Bueno, espero que ara no molesti o que no estigui tan forta, que estigui d'una manera més digerible mentre no pugui monitoritzar-la bé. Val, següent tema. La pel·li aquesta següent que s'ha estrenat es diu EO, és polaca, dirigida per Jerzy Skolimowski, i el guió d'en Jerzy Skolimowski i la Eva Piaskowska. Què dius? Hòsties, quina emoció, no? EO, es diu. És un tema de drama i d'animals. Protagonistes, actors polacs que no coneixem. EO, es diu la pel·lícula. Una pel·lícula de Jerzy Skolimowski. Costa una mica de dir el nom, però... Veiem a la portada una mena de presa d'aigua...
amb un cavall aquí, o un ruc, crec que és un ruc, en un pont. Ah, un ruc molt simpàtic, molt bonic. Aquí també la mateixa imatge del pòster. No. El protagonista sembla que sigui un ruc molt simpàtic. No, no em dona més pistes aquestes imatges, la veritat. No, no sabem bé de què va això. Quins noms més complicats. És que són polacos, com nosaltres. Sinopsis. El món és un lloc misteriós, sobretot vist a través dels ulls d'un animal. En el seu camí, Eo, un ase gris d'ulls melancònics, es troba amb bona gent i altres no tan bons. Coneix l'alegria i la pena, i la roda de la fortuna transforma, segons el moment, la seva bona sort en desastre i la seva desgràcia en felicitat inesperada, però mai, en cap moment, perdrà la innocència. És com una pel·lícula vista des dels ulls d'un ruc. Pues mira, la veritat és que la idea em sembla bona i la història, la idea em tira. Em donen ganes de veure-la també. Va guanyar el premi del jurat al Festival de Cannes d'aquest any. Va guanyar també premi a millor pel·lícula estrangera, top pel·lícules estrangeres de l'any del National Board of Review. El Cercle de Crítics de Nova York li va donar el premi a millor pel·lícula estrangera. L'Associació de Crítics de Los Angeles, millor film estrangera i fotografia. Premis del cine europeu, premi a la millor música i millor pel·lícula europea, i altres coses. I al Festival de Valladolid, millor director. El País diu, meravellosa pel·lícula. Bellíssimes imatges i sons. El Mundo diu, converteix cada, com es diu, rebús, no, en català. No ho sé. Doncs converteix cada deixonses del EO en una poètica cosa contra la crueltat. Regí? Ostres, molt bé, gràcies Sílvia. Converteix cada regí d'EO en una poètica cosa contra la crueltat. La Razón, en Sergi Sánchez, ens diu magnífic film. Bueno, hi ha altres coses, però tot són alabances. La revista Caiman diu que és una pel·lícula molt de soroll en el qual es filma la violència de l'ultradreta, el maltracte animal, l'ausència absoluta de tota humanitat, i el resultat és finalment absolutament hipnòtic. Carambes, que bé. Tothom parla meravelles de la peli. El periòdico diu que la pel·lícula opta per un estil visual expressionista entre lo oníric i lo al·lucinogen i fa que ens identifiquem amb el seu protagonista, que és un ruc, sense necessitat d'antropomorfitzar-lo. Ostres, podeu dir-ho? Digueu. Antropomorfitzar-lo. Sense necessitat d'antropomorfitzar-lo. Jo t'antropomorfitzo. Tu m'antropomorfitzes. Ell m'antropomorfitza. Vosaltres m'antropomorfitzeu. Nosaltres us antropomorfitzem. És igual, no, millor no. És molt difícil de dir. En fi, que tothom la deixa com a meravellosa, aquesta pel·lícula. I una altra pel·lícula, mira, és curiós, han estrenat diverses pel·lícules aquesta setmana, que s'estrena Avatar, que em venen quasi més de gust que Avatar, perquè totes les que hem comentat fins ara em venen de gust. El Petit Nicolás pinta molt bé, After Sun es veia bona pel·li també, i aquesta d'EO és la que més ganes em dona de veure. Però bé, s'ha estrenat encara una altra pel·lícula més, que es diu El sostre groc. El techo amarillo. El sostre groc. És català. S'ha estrenat en català, segons sembla. És un documental sobre abusos sexuals i el dirigeix l'entranyable Isabel Cuixet. La Sílvia va preguntar, ultradreta en les aventures d'un ruc? Hi ha nazis per tot arreu. No, perquè són les aventures que el ruc viu. El ruc igual està abandonat o es perd o qualsevol cosa. Aleshores, igual ell veu uns nazis por ahí, o uns ultradretans que la pallissen o li fan alguna cosa, pobra bèstia, no sé. Què fa un ultradretà si veu un ruc? No ho sé. El sostre groc, doncs, és un documental de la Isabel Cuixet sobre delictes sexuals. Ara mirarem ben bé què és. Diu aquí a la portada, apassionant documental i valenta denúncia, diu Rocío García del País a la portada de la revista.
Veiem aquí unes imatges, unes altres imatges, unes dones assegudes en un teatre. No m'acaba de dir ben bé de què tracta. El 2018, un grup de 9 dones van presentar una denúncia contra dos dels seus professors de l'aula de teatre de Lleida per abusos sexuals que van passar entre els anys 2001 i 2008, quan eren unes adolescents. Va ser massa tard. Per por, per vergonya, perquè van trigar molt de temps en entendre i digerir el que havia passat, la denúncia va arribar quan el cas ja havia prescrit i es va arxivar. El que no sabien és que, tot i que el cas havia prescrit, els seus testimonis estaven obrint una porta a la que tal vegada no estava tot perdut. Caramba, tu. Isabel Cuixet, molt antipàtica. Ja sé que és un documental, ja sé. Si ho he dit abans, em sembla... Documental. És un documental sobre aquest tema d'abusos sexuals. Isabel Cuixet, a veure, no és la reina de la simpatia, no. Però, bueno, ha fet un parell de pel·lícules que no estan malament, com a mínim, i... Jo entenc que quan fa algunes declaracions pot caure antipàtica i que realment si ets independentista tampoc et pot caure molt bé, perquè normalment s'ha mostrat com a favor de la Unió d'Espanya i tot això, no? Però... no sé, tonta no ha de ser, perquè per dirigir cinema com fa no has de tenir un mínim de coneixement, no? Jo crec que ha fet algunes pel·lícules. Aquella de Mi vida sin mi em va semblar estimable, no? De fet, és l'única que he vist. Ah, no, vaig veure la de la bibliotecària. Aquella se'm va fer més pesada. La biblioteca de... no me'n recordo com es deia. I em falta veure... la que diuen que és molt bona, de la vida secreta de les paraules, que no l'he arribat a veure. No t'ha deixat passar pel carrer? Sí, no sé, sembla que té un problema de molt d'ego. Jo també pot ser que sigui possible que la Isabel Cuixet vagi una miqueta pujadeta, però bueno, no ho sé, no sé què dir-te. No l'he coneguda, jo, si no la conec no parlaré malament, perquè igual després la conec i és una bellíssima persona. Igual un dia, si no parlo malament d'ella, em convidaria a cacauets o a un pollastre a l'as. O sigui que s'ha d'anar en compte del que dius de la gent. A veure, total, que aquesta pel·lícula està nominada a millor documental amb els Premis Goya d'aquest any. Estava nominada també al Festival de Sant Sebastià. Ui, heu acariciat el Machi. Qui ha sigut? Què més? Nominada a millor documental als Premis Gaudí, i tothom en parla bastant bé. Diu el diari El Mundo que és modèlic el documental, l'ABC diu que és digne de veure, el Fotograma es diu que és impressionant, el Caiman diu que està, bueno, parla bé i tal. En general tothom en parla bé. No em ve molt... A veure, no és un tema que em tingui ganes de tirar-me de cap al cine a veure-ho, però bueno, quan estigui en alguna plataforma de streaming, doncs per què no? Què més? L'última pel·lícula que estrenen que han estrenat aquest divendres, que no s'han estrenat tantes pel·lícules com altres setmanes, es diu Érase una vez, és d'animació, sembla. A veure, és... sí, una pel·lícula d'animació, adaptació de contes de Perrault. Que raro això, no? És de l'any 50. No és una estrena, és una pel·lícula reestrena de l'any 1950. Que raro que és això. No, molt raro, és paranormal això. Veieu? El pòster és una pel·li de l'any 50, 1950. I és com una adaptació de la Ventafocs, amb dibuixos animats d'aquella època i espanyola. Que raro, tu. I ho tornen a posar en cinemes? Érase una vez. Humor, ternura, esplendor, acció i misterio i amor. Basado en el cuento La Cenicienta. Vols dir que no és anterior a la de Disney, aquesta? Una pel·lícula estil Cigronet Valent. Sí, és veritat. Només tenim aquesta imatge. Diu que el director és Alexandre Cirici Pellicer i José Escobar.
Estela Films, animació fantàstic, infantil. Sí, sí, és una adaptació de La Venta Fox. I ningú ha fet crítica ni ha dit res. Que raro. Deixa'm veure, La Venta Fox de quin any és la de Disney? Aquesta és de l'any 50. La de Disney, de quin any és? Deixa'm-ho mirar. La Venta Fox de Disney és de l'any... A veure si la trobo. És de l'any 50, és del mateix any que l'altre. Que curiós. Aquesta és la de Disney. I la de... aquesta de... que hem dit abans... és de... bueno, no sé quina va ser abans, la veritat. No sé quina va ser abans. Era ser una vez... buscarem... vaig a veure si hi ha algunes imatges a YouTube per poder veure. Era ser una vez. Pel·lícula completa en espanyol. Wait, està a YouTube per veure-la? Eres una vez... no. No, és una altra cosa. Era ser una vez pel·lícula. Buscarem... Eres una vez pel·lícula. Em surt de tot, menys la pel·lícula aquesta. Em surt Era ser una vez en Hollywood, Era ser una vez El Hombre, Era ser una vez la sèrie de televisió. A veure... aquí està. Aquí hi ha imatges d'aquesta pel·lícula del 1950. Anem a veure com són. Ui, tot. Està tot a YouTube, eh? Sí, sí, és aquesta. En blanc i negre, eh? Dibuixos en blanc i negre. Pues va venir Disney el mateix any i va treure aquella amb Technicolor que te flipes i pobres devien dir hòstia santa, ens han marcat gol. Ara a nivell de dibuixos i animació està xula també. Escobar aquest de la pel·lícula és el dibuixant de Zipizape, és el que he pensat però no sabia si era ell. Hola. Hola, Raúl. ¿Qué tal, Walterio? ¿Y tú, Lizardo y Bertoldo? ¿Os son muy animados? ¡Muy contento! ¿No te sucede? Qué raro, yo. ¿No queréis decírmelo? ¿Qué es ello? Yo os lo diré. Bertoldo despierto, quedando cuerda con la manivela del reloj a la ardilla azul de la sala de música, sus figuritas danzan, que es una maravilla. ¿Qué debe de ser precioso? Hemos traído la arquilla para que lo veáis. ¿Ah, dónde está? Allí. Luego dirán que soy tonto. Curioso, ¿eh? ¿Le gustará? La hará reír. Anda, ya puedes empezar. Ja gairebé s'acaba el trosset que hi ha a YouTube, 2 minuts ja. Sí. 2 minuts random de la pel·lícula. Es veu fatal, per cert. Suposo que l'han restaurat i es veurà bé. Però hi ha altres trossets, per el que veig hi ha altres trossets de diferents minuts de la pel·lícula. Ah, mira, aquí hi ha un trosset que és en color, la pel·lícula. Aquell trosset era en blanc i negre, però fixa't tu que aquí hi ha un tros de la Filmoteca de Catalunya, en el YouTube de la Filmoteca, restauració 3K a partir de 16 mm blanc i negre i reintroducció de color de Era ser una vez. Ah, doncs aquesta deu ser la que han estrenat ara, en color. Na nit. Se'n va la Sandruqui a dormir? Doncs sí, ara l'han colorejat o l'han pintada i ja és a color. Home, molt millor. La veritat, en color millora bastant, sí. Por
Espera't, que la música no l'he parat durant l'estona que he estat ensenyant la pel·lícula. Sí, en color, molt millor. ¿Qué sucederá? Nada bueno de seguro. Tenemos que averiguar. ¿Cómo os quedeu? Durante el largo viaje que voy a emprender... Igual es va estrenar en blanc i negre, la pel·lícula. Por ello, hija mía, he decidido darte una nueva madre. Bé, en tot cas... ja la tenim a color. Mira, em subscriuré al YouTube de la Filmoteca de Catalunya, que no estava subscrit. Sempre pot haver-hi coses interessants. Segur que hi ha coses molt interessants a aquest YouTube. Vaig a mirar. Què carall hi tenen? Filmoteca de Catalunya. Hi hauria d'anar-hi més a la Filmoteca, tu, me cago en dena. Vaig a seguir el seu Instagram, el seu tuit, el seu tot. Fa molt de temps que no vaig. I és barat i sempre hi ha coses interessants. I no m'entero. Últimament no m'he enterat de quines pel·lícules han posat a la Filmo. Programació del 2023. Hi ha un vídeo d'un minut on ensenyen la programació del 2023. Doncs, un sol minut. Temàtiques que tractarà aquest any la Filmoteca de cinema. Sílvia diu, sí, Garbancito es deia El cigronet valent, dels 42 aproximadament. Sí, Garbancito es deia. Garbancito, sí. Jo aquesta Garbancito l'he vista. A veure, Garbancito, vaig a veure si el trobo a Film Affinity. Garbancito de la Mancha. Què li heu donat a algú? Ah, un nou seguidor, Porkix37. Gràcies, Porkix. Porkix37. Doncs sí, Garbancito de la Mancha. Mira, aquí la tinc, la pel·lícula. Espera un moment, posem música un altre cop. Mira-la, aquí està la portada de Garbancito de la Mancha. Pel·lícula de llargmetratge de dibuixos animats en color, o sigui, era color aquesta, no és que les fessin en blanc i negre. Igual les imatges aquelles que hem vist en blanc i negre eren de la televisió de l'època, jo que sé. Gràcies pel saludo, de res, de res. A veure, Garbancitos de l'any 45, 5 anys abans que la Ventafocs. Primer llargmetratge animat realitzat d'Espanya narra les aventures de un nen camperol que haurà de rescatar els seus amics de les urpes del gegantí ogre Caramanca i la bruixa tia Pelotxa. La tia Pelotxa. Dirigida per José María Blay i Arturo Moreno. Les crítiques de la gent són un 6, un 10, un 4. Hi ha gent per tota la vida. 10, 6, 5... L'heu de veure per saber si és bona o no. Les opinions, com va dir Clint Eastwood, són com els culs, que tothom en té un. I aquí tenim aquesta. Doncs, Érase una vez, s'ha reestrenat en cinema, restaurada, pel·lícula d'animació de l'any 50, que adapta la Ventafocs en la línia d'aquesta altra.
Però no són els mateixos creadors, els del Pulgarcito, em sembla. No, no són els mateixos. I efectivament, com deia la Sílvia, José Escobar, que ha treballat en, va treballar en aquesta pel·li de la Venta Fox, era el famós Escobar creador de Zipi Zape. Aquest home, aquest senyor, mira, que simpàtic era amb la seva pipa i les ulleres així de hipster abans que es posessin de moda. Ei, aquí està la Carme encara. Què fas? Estaves veient-me? En silenci? Estaves mirant alguna cosa de Netflix, oi? Que picarona. Bona nit, bona nit. Ja, jo també m'acomiado, m'acomiadaré ja... De, bueno, ja m'acomiado de vosaltres també. Ja m'acomiado per avui. I demà no sé si al matí o a la tarda faré directe. No sé si podré fer-ho a les 10 del matí o si ja ens veiem a la tarda. Però avui ja tanco perquè porto 2 hores i mitja. Farem la raid cap a... A qui li fem una raid? Va, vinga, anem a veure a qui li fem una raid. Deixa'm mirar. Que complicat. Avui us enviarem un noi molt simpàtic que es diu Fampiria, que sovint sovint està aquí de nit fent programes. És d'aquí de Barcelona, em sembla que és català, però fa els directes en castellà, però bueno, us envio allà. I recordeu que la força de Nomi Malone ens acompanyi, diu la Sílvia Bach. Nomi Malone és la de... És la de... La de... La de... Hot Girls... Ai... És la de... És de la d'aquella pel·li? Showgirls, això. Hot Girls. Hot Girls, no. Showgirls, no Hot Girls. Ara no em sortia. Nomi Malone és la de Showgirls. Doncs aquí tenim aquest noi, el... En Fampiria, que és una espècie de clon de Wes Craven, veieu? És igual que Wes Craven, el director. I normalment parla de cinema, ara sembla que està passant una pel·lícula, cosa que no, no sé si és legal fer-la, però bueno. Doncs res, amics, us deixo amb aquest home. Gràcies per ser-hi, gràcies per acompanyar-me. Beneïts sigueu tots en ordre alfabètic i demà, demà més, no sé ben bé l'hora, però demà més. En quan sàpiga si treballo o no... Si sé que no treballo, doncs a les 10 del matí faré directe o a les 10 i mitja com a molt tard, 2:15. I si treballo, doncs ja fins a les 4 i 10 no podré fer directe. Ho sabreu a partir de les 10 del matí demà al Twitter. Seguiu el Twitter de Jau Fible, amb el mateix nom que aquest canal, i allà esteu informats i informades. Ciao! Ai, he ficat al revés la raid. Raid Fampiria. És que estan veient una pel·lícula, no sé quina pel·lícula miren. Ciao, amics. Ojo, Jaume! Señor Jaume Fibla, buenísimas noches. Pasen y pónganse cómodos, por favor. ¡Temazo! ¡Bonjour! ¿Qué película estamos viendo? Jaume Fibla, estamos viendo... Nobody. Buenísimas noches. Pero vosotros sois somebody. Yo soy nobody. Él es nobody. Vosotros sois una pedazo de raid de gente somebody. ¿Cómo estáis, bonitos? ¿Qué estás haciendo, Jaume Fibla? Cuéntanos, por favor. Pues... Yo soy fan, mientras nos cuentas, yo me presento un momentito rápidamente. Yo soy Fampiria, y aquí pegamos la turra, y el mamaracherío es como si fuese una barra libre de alcohol, donde aquí pegamos la turra de música, de cine, de series, de arte, de misterio. Destrozamos canciones en el karaoke, vemos películas, vemos series también a veces. Hacemos todo un poco, lo que menos hacemos es jugar, ya lo sabéis. Pues hablando de las pelis de la semana de estrenos. Imagino que has hablado de ese infame película, voy a decir, iba a llamarlo tostón, pero voy a llamarlo película, llamada Avatar.
Yo tampoco ese juego lo sé, Jaume Filho. Yo te sigo, me parece, si no me equivoco. ¿O es que te has cambiado la cuenta o te has cambiado el nombre? ¿Puede ser, Jaume? Sí, acorté el nombre. Porque creo que te sigo en una cuenta que tienes. Ahora mismo no sé si es esta o no. Creo que sí que es esta. Si aparte de eso, se han estrenado muchas películas. Eso sí es verdad. Sí, acorté el nombre. Ah, vale, ok. Pues pasaré por los cómodos, por favor, recordar. Importante. Fondo derecha hasta el baño, fondo de izquierda al minibar. No os equivoquéis de puerta porque después se lía mucho con los manes de orina. Y no vale mucho la pena que se líe.